Bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts, tant els poquets que de moment sou aquí com els que esperem que seguiu de manera més massiva des de en línia, a la primera sessió de la tercera edició dels informes transversals de l'Institut. En primer lloc, voldria excusar la presència de la presidenta, de la Teresa Cabré, perquè per una qüestió mèdica, per una cita mèdica de darrera hora, no ens ha pogut acompanyar. La majoria sabeu que aquest és el tercer curs o la tercera edició o any acadèmic en què es fan aquests diàlegs científics que volen incidir en un dels punts forts de l'Institut, la seva interdisciplinarietat, a més de la seva fortalesa científica i acadèmica. Per això, també, per tercera vegada, l'informe transversal aborda un tema des de diverses perspectives, tot i que, òbviament, ja sabem que mai no es puguin abastar totes, amb participació de membres de les diverses seccions. Informes transversals organitzats o coordinats, millor dit, successivament per les diverses seccions de l'Institut i publicats a la col·lecció Informes de l'Institut. El 2021, allò que hem après de la Covid-19, coordinat, organitzat des de la secció de Ciències Biològiques. El passat curs acadèmic, els usos socials del català, organitzat o coordinat per la secció filològica. Bé, ja ho deia bé, el 2022, perquè les sessions es van celebrar novembre i desembre del 22, tot i que el volum corresponent als usos socials del català acaba d'aparèixer ara mateix i se n'està preparant la presentació. I aquest any, a cavall de 2023-2024, el patrimoni, coneixement, conservació i difusió, tercer informe transversal, coordinat en aquest cas per la secció històrico-arqueològica. Un informe centrat en el patrimoni històric, cultural i científic que per la seva vestitud ha deixat tema que per la seva vestitud ha deixat per una altra ocasió el que seria el patrimoni natural. Es desenvoluparà en 4 sessions fins al 20 de febrer i avui tindrà lloc la primera. Per què cal conservar el patrimoni històric, cultural i científic, moderada per la Marta Prevosti, a qui cedeixo la paraula. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la presentació. Aquesta primera taula rodona d'aquest informe transversal que presentem enguany va sobre el patrimoni, però la centrem en el patrimoni, en el per què cal conservar el patrimoni. Però el patrimoni cultural, històric i científic. Perquè pel natural, doncs, com ha dit la vicepresidenta, doncs, tenim pensat una versió futura. O sigui, no l'englobarem en aquestes sessions perquè és tan ampli el que tractem que realment doncs, ja n'hi ha prou. I bé, jo quan pensava, aviam, com enfocaré aquesta introducció, aquesta primera taula rodona sobre el patrimoni? Doncs la primera cosa que m'ha vingut al cap és el tema del jaciment visigòtic aquest que acaba de sortir a Mataró, el jaciment de Cala Madrona, que actualment està en absolut litigi, perquè hi ha doncs, la discussió de si cal o no cal conservar-lo. Aquest jaciment és un jaciment que bé, ha sortit en un lloc on hi ha el programa de construir un parc d'economia circular, cosa que està molt bé, construir un parc d'economia circular. Però, clar, el programa en sobre un jaciment arqueològic, que no saben ben bé què hi haurà sota. I aleshores es posen a excavar, i què surt? Doncs surt el que sembla ser que és la Mataró visigòtica. Perquè Mataró, a l'època tardoromana, la Mataró
que a l'època romana es deia Iluro, no? I que està sota del que és el casc antic de l'actual Mataró. Doncs, en època tardoromana i visigòtica, sembla quasi que desaparegui. Es concentra moltíssim. I en els documents del segle X i el segle XI apareix amb el nom de Civitas Fracta, Iluro, a l'Arona, ja, o sigui, evolucionat. Iluro, Ilurona, a l'Arona, com Bàrquina, Bàrquinona, Barcelona. Doncs el mateix. Diu, Civitas Fracta, quidicitur, a l'Arona. I, doncs, clar, hi havia aquesta intriga, no? Què és això d'aquesta Civitas Fracta? Una ciutat partida? Quina cosa estranya. Doncs bé, sembla que ara, amb aquest jaciment, comencem a entendre què era això. Era una ciutat que es va desplaçar, segurament per l'existència prèvia d'una vila romana en aquest lloc, doncs el poblament es desplaça cap aquí i doncs hi ha un nucli de la ciutat en allà. I l'altra, la romana, no queda totalment abandonada i el cas és que després torna a recuperar-se i continua amb un tercer nom, que és Mataró. I bé, tot això, què fa pensar? Doncs, que, clar, si no es conserva, doncs això s'esborrarà de la memòria de la gent. Quedarà en el cap de quatre savis, però quedarà esborrat. Ara, aquelles restes, quina entitat tenen? Són realment unes restes molt minces, són unes restes doncs, que no tenen cap valor artístic, no tenen cap valor arquitectònic, però el que sí que tenen, indubtablement, és un valor històric, perquè ens omplen quatre segles de la història de Mataró. No? I, per tant, el que aporten, jo crec que és comprensió. El que aporten és que comuniquen uns valors, que és el que moltes vegades passa amb el patrimoni. Perquè moltes vegades el patrimoni, intrínsecament, doncs no li veus que tingui una vistositat, un valor intrínsec, però, en canvi, el que sí que té és això, aquest poder de comunicar valors. I l'altra cosa que em venia a la ment és la llengua catalana. La llengua catalana és un patrimoni que tenim i que en aquests moments l'estem sentint que es perd. Estem sentint que, per exemple, et passeges per Barcelona i cada vegada se sent menys. I després, sovint, quan sents parlar català, a gent del país, no vull dir nouvinguts, gent parlar català, que et diuen coses com tira un paper al terra o m'he caigut, o totes aquestes coses que et fan posar la pell de gallina i que dius, bueno, esclar, l'estructura s'està perdent absolutament i aquí aviat el que parlarem és castellà, catalanitzat o no sé què. O sigui, és un patrimoni, en aquest cas no és material, però és un patrimoni que naturalment té uns valors al darrere i que s'ha de conservar, no s'ha de conservar, què ens aporta. Tot això és el que plantegem en el primer apartat de la taula rodona d'avui, que voldríem doncs, obrir amb aquestes preguntes, diguem, essencials. Per què hem de conservar el patrimoni? Què ens aporta el patrimoni? Quins valors té el patrimoni que ens identifiquen, per exemple? Què ens aporta el patrimoni per a la construcció del nostre present? Què ens aporta per construir el nostre futur? Què té el patrimoni que
a la societat l'autoafirma, no? O sigui, que té aquest poder d'autocomprendre's i autoafirmar-se. Bé, doncs aquestes preguntes els hi fem a Albert Moncusí, que és antropòleg social, professor de la Universitat de València i també membre de l'Institut d'Estudis Catalans i, bé, i de la Universitat de València, a més, és degà de la Facultat de Ciències Socials, però especialment ens interessa perquè ell ha centrat els seus estudis en els temes doncs, de la patrimonialització, la identitat, la memòria oral, la migració, la interculturalitat, aquests temes, que el patrimoni material, aquests temes que ens poden definir, ens poden fer aprofundir en les essències de què és i per què defensem el patrimoni. Per tant, doncs, Albert Moncusí, tens la paraula. Se'm sent bé? Sí? Bé. Bé, moltes gràcies. Jo he d'agrair moltíssim la invitació a estar en aquesta taula, que em sembla que és, i també la idea de girar l'informe transversal al voltant de la qüestió del patrimoni. O sigui, la idea i la invitació, les dues coses. També, sobretot, també, ho deia la vicepresidenta al principi, destacava la interdisciplinaritat, aquesta idea de mirar una determinada realitat, que és un dels grans punts forts que té l'Institut, no? que som gent de molts àmbits diferents. Bé, jo, com estava dient ara la Marta Prevosti, m'he referit a aquesta cosa de la patrimonialització. Mireu, jo faig diverses coses, efectivament, tot el que comentava ella. Una de les que fem allí és donar classes d'un màster de gestió cultural que té una part de patrimoni immaterial, etnològic també, i que vam canviar el nom. Fa temps vam canviar el nom i vam decidir que en lloc de dir-li patrimoni, li diríem patrimonialització. Per què? Jo el que vinc a compartir amb vosaltres és que des del punt de vista socioantropològic no ens interessa tant el que és el patrimoni i el valor que té en ell mateix, sinó què fem amb ell o com el construïm. O sigui, quin és el procés pel qual arribem a definir que una cosa és considerada patrimoni, no? És una construcció d'uns objectes en el que hi ha preguntes que s'han de fer. Qui, com, quan, on, per què, per a qui, no? Es tracta d'alguna manera d'anar més enllà d'admirar o ressaltar béns que tenen un valor identificat per especialistes, que poden reconèixer-los, per exemple, el tema del poblat visigòtic. Clar, per algunes persones que no tenen coneixements arqueològics, històrics, doncs, clar, per moltes persones que els tenen, clar, mirar aquelles restes, doncs bé, és un tros de paret vella, que com ho podia ser qualsevol, no? L'especialista sap distingir això, però diguem que les persones que no tenen aquests coneixements a primera mirada no ho saben. Com a títol anecdòtic us diré, vaig estudiar Geografia i Història i recordo que una persona va saber que havia estudiat uns cursos de Geografia i Història, perquè Antropologia segur que era part de la carrera. Em van enviar una vegada una fotografia d'una pedra. I em van dir, això què és? Perquè aquesta forma que té tant un veí del poble, no? La resposta és una pedra. Ja està. La persona, no? Per tant, hi ha unes expectatives sobre què et pot fer l'especialista, què et pot reconèixer. Hi ha uns objectes que emmirallen, però al final el que estem parlant és d'un límit entre que una part de la cultura sigui considerada patrimoni o no. I el que us convido és a parlar d'això. Quin és el límit per transitar entre allò que és la cultura en general i aquella cosa que extraiem de la cultura per considerar que és patrimoni, no? I això ho faig, refaré unes preguntes que se'ns han suggerit, no? Per què conservar el patrimoni, quina funció té, quin paper juga. Però bé, el primer que seria és pensar que el patrimoni, com deia, és un procés de construcció, és el resultat d'un procés de construcció on s'apliquen tècniques i procediments de selecció, reconeixement, gestió de processos de conservació i difusió, un procés on hi ha diversos agents, on és molt important, i de fet hi ha un autor francès de Bayonne que diu que és determinant, que és el paper de les institucions públiques i de l'administració. És un agent fonamental, però no és l'únic. També estan els especialistes que treballen en aquesta detecció i en el treball posterior que es fa i en la seva gestió, i també hi ha la ciutadania. Al final, també
la ciutadania, les empreses privades, que tenen interessos també al voltant de recursos que generen al voltant del patrimoni, contextos on es troba el patrimoni. Al final, el patrimoni està en un terreny de disputa entre aquests agents. Agents que tenen més poder o menys, que estan més o menys autoritzats, per exemple, els especialistes, diguem que tenim una autoritat, a l'hora de, un reconeixement a l'hora de treballar amb el patrimoni. Hi ha altra gent que en té menys, però també hi ha associacions que reivindiquen que una cosa es recuperi, famílies que identifiquen nostàlgicament que una cosa hauria de ser recuperada, que hauria de ser recordada i conservada i la porten al museu, per exemple. No? Individus que emprenen iniciatives. Jo recordo haver anat als Ports de Morella, per exemple, amb un museu. Una senyora tenia un museu, la senyora el que havia fet era amb fils i a mà fer un munt de cartellets amb coses que tenia de feina de pastor a la seva família i va fer el seu museu. No era un museu, pròpiament dit, però la senyora tenia un museu. Aquesta senyora també està fent patrimonialització. No? Bé, i al final totes les persones intenten construir alguna cosa al voltant d'una definició de valor. A veure, jo no sé, es fa més que amb aquest màndol de passar, no? Aquest d'aquí, gràcies. No, jo des d'aquí mateix també. Us porto dues fotografies, no? Primer aquesta. Aquesta la poso tots els anys a classe, la de després també, no? Jo poso aquesta fotografia i pregunto als estudiants, aquesta gent que hi ha aquí al mig, qui són? Jo no sé si heu visitat aquesta catedral, és la catedral de Santa Maria de Vitòria, i aquests que hi ha aquí visitant són visitants, no són arquitectes, no són tècnics, són visitants. De petit ja m'agradava molt visitar catedrals, però aquesta crec que és la millor que he visitat, perquè em va encantar la visita. La visita es deia Abierto por Obras. Llavors, la definició, per què us he posat aquesta fotografia? Aquí darrere hi ha tota una reflexió de dir, el patrimoni no és una cosa que ens arriba feta. No és una cosa que només dialoga amb el passat, des del passat amb el present. No és una cosa que no es manipula, que es guarda tancada en una vitrina, que no es construeix. És una cosa que es construeix i que canvia. Llavors, aquí han decidit, en lloc d'ensenyar-nos una catedral ja reconstruïda, explicar-nos, t'explicaven tot el procés de restauració, totes les èpoques d'intervenció que hi havia hagut arquitectòniques, tots els esdeveniments que estava vivint la catedral com un element viu. Viu. Per això també volia destacar-vos que hi ha una altra cosa que és important, que és que nosaltres també participem d'un altre concepte. Recentment m'han contractat per fer un expedient, un informe perquè l'apicultura sigués declarada bé d'interès immaterial, no? A nivell una iniciativa a nivell estatal. I en aquell cas, vam buscar l'especialista, la qüestió és que allí no estem parlant de conservar, sinó de salvaguardar. Per tant, hem de parlar de conservar, però també de salvaguardar. Perquè quan una cosa està viva, el que volem és guardar la seva pràctica, el seu ús, etc. No és el cas d'aquí, perquè estem parlant d'una reconstrucció, però ens porta a pensar en el procés dinàmic en el que sempre està enquadrat el patrimoni. La segona fotografia és aquesta. I diu, i això quina gràcia té, és un bloc de pisos, no? Doncs això està catalogat. És el bloc de Churruca, que és un bloc de pisos d'habitatge obrer del Port de Sagunt, construït el 1957. I està catalogat per la Generalitat Valenciana. Quan poso això a classe, és raro que algú digui, no sé, alguna persona un dia deia, aquest cotxe vermell que està aquí podria ser un patrimoni, perquè és molt antic, no?, per la casa, doncs està catalogat. No? Clar, això a ulls de molts no seria. Com és que arriba a estar catalogat? Perquè algú s'ha plantejat que té un valor especial i particular, no? Perquè considera que ha de ser seleccionat, no? I ha de ser conservat d'alguna manera. No? Ara, aquesta conservació, per què la fem? Jo, més que la segona pregunta que ens feien també era la funció que pugui tindre. No? Bé, darrere de totes aquestes qüestions de patrimoni hi ha preocupacions no només sobre els béns en si, no es tracta de guardar aquesta casa, en el moment en què aquesta persona, aquí hi ha gent vivint, ens podem preguntar si també hem de guardar la memòria de les seves pràctiques, si hem de guardar fins a quin punt poden fer canvis o no. Això és una cosa, un clàssic en el món del patrimoni. Poden canviar aquesta gent? Si això ho cataloguem, podem canviar la façana? Jo puc posar-me aquí, puc tapar-me la finestra de casa, si això, perquè això no és meu, llavors. No és només meu, ha passat a una dimensió col·lectiva com a patrimoni. No? El nivell de protecció que està aquest bé, no crec que sigui el cas que hi hagi cap problema per posar això que us dic. Però clar, entrem en aquesta lògica. I clar, al final estem parlant del patrimoni com un element de la cultura que es treu per tenir uns usos diferents, per utilitzar-lo per una cosa diferent del que una catedral, doncs, com a temple religiós, s'utilitza per una cosa, i ara
com a patrimoni l'utilitzem per un altre, també perquè continua havent gent que pot anar a missa a la catedral, s'ha de decidir si es pot circular o no, si es pot visitar o no, etcètera, etcètera, no? I aquests usos, no, marquen les funcions que té el patrimoni, els usos que pot tenir. No el patrimoni, sinó els patrimonis, de fet, perquè n'hi ha més d'un, n'hi ha molts, no? Que tenen a veure amb el paper de diferents agents que tenen recursos, expectatives, finalitats, que intervenen en el procés de patrimonialització. I també en un procés on hi ha una jerarquia. Després et tornaré a parlar, però hi ha una jerarquia de béns. Hi ha béns, clar, si tu has de posar... jo explicava, venia amb el Pepe Cucó amb el tren i li comentava el cas d'esglésies del centre de València. Hi ha una església del centre de València que va ser desmuntada i tornada a muntar als afores. Llavors tu vas a fora i veus una catedral, de sobte una església al mig d'un lloc que era horta, reconstruïda. Això ho van fer en les esglésies, però no ho van fer en altres edificis que simplement doncs, es van destruir i s'ha acabat. Si tu agafes la catedral de València no ho tiraries, potser això sí que ho tiraries. Per tant, hi ha una jerarquització, hi ha coses que s'acaben considerant més importants o menys, no? I en aquesta jerarquia doncs, de béns ens movem. I quins actors hi ha? L'administració, per exemple. Quines funcions pot tenir el patrimoni per l'administració? Pot tenir una funció legitimadora. De dir, escolta, això és, jo què sé, estic pensant, un agent de l'Ajuntament de Tarragona que té un munt de patrimoni romà, no pot tocar una cosa d'allí, no, però és que a més dir que tu estàs incidint en una cosa mil·lenària de la identitat de la ciutat i tal, a tu et referma i te referma en el poder que tens municipal també. Per tant, té una funció política. Té una funció política clarament, no? També de grups de poder que poden tenir disputes. Sabem casos aquí de restitució. Estic pensant en els arxius de Salamanca, per exemple. No? El tema dels arxius de Salamanca, tota la disputa sobre si s'havien de portar els papers, on s'havia de quedar una còpia, on havia d'estar l'autèntic, no? L'objecte, no? Per tant, té una funció, evidentment, d'educació ciutadana. A partir d'una visita en aquests pisos se podia explicar el que ha sigut l'habitatge obrer, el que ha sigut un barri obrer, no? Té una funció de promoció del coneixement, una funció econòmica i de desenvolupament, i aquí entren empresaris, consumidors, empresaris també, perquè hi ha un poble, per exemple, a Astúries, que es diu Taramundi, que pràcticament va reflotar-se perquè el del bar del poble i un altre van veure que no tenien clients i van començar a veure que al seu voltant tenien paisatge, tenien béns arqueològics, tenien un munt d'elements que articulats podien conformar un producte pel turisme i pel desenvolupament del poble. I, per tant, van articular iniciatives. I aquests també són agents patrimonialitzadors, aquests empresaris, no? I després, clar, els especialistes. Vull posar-vos l'exemple, això de la mel, de l'apicultura. Jo, mireu, he menjat mel i m'agrada molt, però no tenia ni idea de l'apicultura. Però què ha passat? Resulta que els apicultors havien arreplegat firmes per Chens.org, 118.000 firmes. Havia anat al Ministeri, un de l'Associació d'Apicultors, insistentment. Havia intentat elaborar un informe, però clar, com que no era coneixedor de com es feien, l'home no en tenia per què, no? Ell era veterinari, llavors clar, hi havia coses que no se li havia acudit que les havia de posar, no? I al final li van dir, escolta, vés a buscar un antropòleg perquè necessites posar elements de la patrimonialització de l'apicultura com a activitat que són de caràcter etnològic i els has de posar. També històric, perquè al final hi hem posat de tot a l'expedient. La qüestió és que necessites l'especialista, una altra gent. Què fa l'especialista? Quina funció té per ell? Una de molt clara també, garantir una viabilitat professional. Si no hi hagués patrimoni, no hi hauria llocs de treball per moltes de les persones que treballen al voltant del patrimoni. Però també una de les funcions és generar controvèrsia i pensament. Ara de seguida es posa una fotografia que és un bon exemple d'això. I també estan les associacions i la ciutadania, que reivindica. Per ells té una funció de desenvolupament, però també de viabilitat dels seus projectes. Per què aquest apicultor volia que es patrimonialitzés l'apicultura? Perquè ell, bueno, és apicultor, en veritat és veterinari de l'Associació d'Apicultors, però ell també fa apicultura, la practica. La sent molt dintre, la sent com una cosa molt personal. Llavors, per aquesta persona és molt important que no es perdi. Però al mateix temps veu que és un sector econòmic que va en cap a caiguda, que no aixeca el cap i pensa, potser si fem un procés de patrimonialització ho reflotarem això. I llavors, per ell té un paper de viabilitat del seu projecte vital, del seu projecte empresarial, del seu projecte. No? També funcions de defensa de la memòria. Ara mateix a València tenim una exposició magnífica sobre les fosses de la memòria al cementiri de Paterna. No cal que expliqui molt, i els dies que corren encara menys, la funció que té un objecte d'aquest tipus, no? Aquest tipus de projecte patrimonial dels afusellats del franquisme. No? El valor del coneixement. I bé, una altra fotografia. Aquesta no, volia aquesta. Aquesta d'aquí.
Aquesta senyora, que és Sarah Barman, va ser exposada en vida. En vida i després va ser exposada dissecada. Sarah Barman, la teniu aquí dissecada a la dreta, el seu nom conegut popularment era la Venus Hotentote. Però aquesta fotografia us la poso per dos motius. Primer, perquè això és una cosa que es va fer en el seu moment. I això passa a una segona pregunta. Ens preguntava també, ens convidava Marta Prevosti a pensar sobre quina és la representació literària que es dona de la societat. Una societat colonial ens diu molt de com és que fa una cosa així, no? Però bé, també la societat que va fer això, es va preguntar sobre això anys després. Això que us ho poso aquí és perquè hi ha una exposició que es diu, es deia el Museu Caníbal, que el museu de... de Suïssa, de Neuchâtel, va fer una exposició que es deia el Museu Caníbal, que tenia tota la voluntat de provocar el pensament. De dir, fins a quin punt els museus i els processos de patrimonialització no canibalitzem les coses i les presentem amb una lectura que és la nostra, però no sabem res del que està mirant, no pretenem que hi hagi una experiència del visitant. Nosaltres pensem que tenim l'única visió, som els únics que sabem, i els explicarem a les coses, a la gent, com són les coses, perquè nosaltres, que som els especialistes, sabem com són. No? I llavors, clar, era una lectura crítica sobre el patrimoni. També el patrimoni té una funció no només de representar la pròpia societat, sinó per criticar, pensant en el patrimoni és també l'opció de criticar els principis de la nostra pròpia societat. I fins i tot de les disciplines, com pensem els especialistes. No? I era una mica la invitació que feia en aquesta exposició. L'ideari, quin és l'ideari de la nostra societat? Volem reproduir una essència il·lustrada? Volem reproduir un patrimoni esclerotitzat? Volem reproduir un patrimoni en plan, amb un plantejament només monodireccional? O som conscients que hi ha un diàleg amb les persones? Volem convidar la gent a que interpreti amb la seva experiència el patrimoni, com els que han pensat en la catedral? Diu, no la tanquem per obres, sinó que la visitem. No? Quina és la idea que volem transmetre? No? Quina relació tenim amb el territori també? No? Això em va recordar el cas que recordeu tots del negre de Banyoles, el famós negre, del Museu d'Arder, que al final va ser enterrat a Botswana. Pel govern de Botswana tenia la seva funció, tocar aquesta tecla, no, d'això. El senyor que va denunciar aquell metge de Cambrils doncs realment tenia una funció de denunciar una cosa que li semblava que socialment no era sostenible i que era racista i colonialista i que era una rèmora que s'havia d'eliminar. No? Per tant, ja també el patrimoni ens convida a pensar en els nostres propis valors socials, no? I els nostres propis principis, no? Sobre el nostre territori també. Hi ha una part del patrimoni, que tinc per aquí, si està la fotografia, que seria aquesta, la d'abans. Això, per exemple, és el Tribunal de les Aigües, que no sé si algú l'ha vist, és declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. I bé, va ser en el seu moment un motiu també de controvèrsia política, no? Perquè era el moment del trasbassament de l'Ebre, tota la disputa sobre els trasbassaments, no? i una certa reivindicació del govern valencià també. Se va fer un ús polític en part d'aquest afer. No? Però al final el que veiem també és un element que intenta plantejar una interpretació sobre el territori a les persones que són visitants. Bé, en veritat no resolen res, el tribunal sempre resol coses abans i quan arriba aquí diu regants de la Seca de Favara, regants de la Seca de l'Escanya, va cantant tots els regants, que no en surt cap, n'hi ha pocs de regants allí, hi ha molt de públic, però, però els regants estan allí, els que estan al voltant. La qüestió seria que si algú tingués un conflicte, sortiria allí i diria alguna cosa. No surt ningú, però el fet que tinguem això aquí ens parla de la funció que té el patrimoni, sobretot el patrimoni immaterial del que parlarem, se parlarà aquí a l'última, penso que a l'última taula, no? A l'última sessió, no? Per la qüestió de la identitat. Definir què és la identitat valenciana, doncs aquest element és un element nuclear, no? I té aquest paper, no? També, per últim, i vaig acabant, perquè no sé quant de temps porto, però d'acabar passant-me de temps, me falten 5 minuts? No l'he comptat, dos. Bé, a veure... Per últim, ens preguntaven sobre els valors del patrimoni. No? Mireu, vaig a posar-vos unes fotos finals. Bueno, aquesta també és curiosa. Només una pinzellada. És veritat que a nivell de classificació, en la gestió administrativa del patrimoni se'l separa. I es diu patrimoni natural, patrimoni històric, patrimoni arquitectònic, patrimoni... Però el patrimoni, no, en veritat, no, no és difícil de separar. Us he posat aquesta fotografia, que és una albariza. Aquesta estructura
que jo la desconeixia abans de fer el treball que he fet sobre l'apicultura recentment, servia perquè els ossos no es mengessin, diguéssim, no entressin a menjar-se la mel dels eixams que estan aquí dintre, que són aquestes caixetes que es veuen aquí. No? L'os no pot entrar i llavors està protegit. No? Aquí tenim tres coses creuades. Tenim un element clarament material, no? Tenim un element també immaterial, que és tots els coneixements que cal per saber com fer totes aquestes coses, perquè el coneixement sempre és immaterial, evidentment, també no. I també tenim un element natural. De fet, hi ha un projecte, LIFE, de la Unió Europea finançat a la línia de projectes LIFE, que gira al voltant de creuar la protecció de l'os i la recuperació d'aquestes estructures. Han combinat els dos i llavors han tret un projecte endavant que ha servit perquè un senyor es dediqui a l'apicultura, perquè facin un museu en un poble i perquè un servidor, per exemple, això es trobi fàcilment el tema quan està fent el treball. No? Però perquè al final trobem, no?, el relat sobre el patrimoni lligant coses de natural, immaterial, material, tot. No? I l'altra que us volia posar és aquesta. Mireu, això és un treball que estic fent recentment. Porto uns anys treballant en un barri. Jo entenc que com a antropòleg, doncs una part de la meva feina és tenir un compromís amb un territori de llarg termini, que és un barri que es diu Els Oriols. Tristament ha sortit a la televisió recentment per fets de violència i tal, però és un barri que està molt bé. Vull dir. Això que esteu veient aquí, no puc assenyalar perquè no sé si té punter això, deu ser això d'aquí el punter, no? Sí. Això que veieu aquí és un forat. Aquest forat el van fer els veïns amb un martell i una escarpa per poder passar. Estaven tips de demanar que l'Ajuntament tirés unes parets que hi havia per poder passar d'un carrer a l'altre i havien de fer una volta tremenda. Total, que finalment van decidir agafar l'escarpa i el martell i ells mateixos fer-se un forat per passar. Val? Aquí l'esteu veient. Això que esteu veient és una visita turística. Bé, turística. Una de les feines que he fet recentment és una cosa que es diu Diversitours. Era un projecte en el qual veïns d'origen estranger, perquè és un barri que té el 35% de població nascut fora d'Espanya, val? Veïns d'origen estranger expliquen el barri a persones que el visiten. Visiten Sant Miquel de Reis, on està enterrada la germana de Foix, per exemple. No? Sant Miquel de Reis. Visiten un molí on hi ha restes romanes, àrabs, una séquia. Visiten això també, però ara no ho poden visitar, perquè el que hi ha ara és això. Què ha passat? El forat estava aquí, aquí al mig. No? Què ha passat aquí? El que ha passat és que, i acabo, vaig encarant la recta final amb el tema dels valors, no? Aquí jo vaig insistir, que escolteu, això és com un arc de triomf de la lluita obrera, hauríeu de guardar això, no ho tireu, perquè algú se'n recordi que durant molts anys, estem parlant de 50 anys, heu tingut un forat per passar perquè cap administració responia a les vostres demandes. I ara que ve l'administració i ho tira, aplaudiu, dieu, podem passar, però coi, ostres, una llàstima. Al Bunyol ningú se'n recordarà d'aquests 50 anys, que valdria la pena que el recordessin, no? Va, posarem una placa, potser ho hem demanat, però tampoc no, jo com un miqueta així, amb aquesta visió patrimonialitzadora, veia allí un potencial que, doncs bé, finalment aquí faran han fet un parc, estan fent un bloc d'habitatges i el forat segurament al final no quedarà en la memòria. Per què us poso això? Pel tema, i acabo amb això, dels valors. L'última pregunta era sobre els valors. Hi ha dos grans paquets, el simbòlic i el material. Aquest forat no té un valor material evident, aquestes persones que visiten tampoc paguen diners, molts diners per visitar-lo, no vindrà gent de tot arreu per visitar això. Materialment ningú guanya diners amb el forat. No? Amb la construcció de l'habitatge és una altra cosa diferent. Amb això és diferent. A més, per cert, pisos que no poden comprar la major part de veïns que viuen al barri, perquè el preu que tindran aquests pisos no arriben ni de casualitat. És un barri que té una renda bastant baixa. No? Malgrat tot estan contents, perquè per ells era un lloc brut, però en passaven així apretats. No? Clar, perquè al final també és aquest valor material, el valor d'ús, no? Com a patrimoni no té cap ús aquest forat per aquesta gent i per tant no el valoren. Sí que hi havia la visita, però bé, ara potser ho explicaran al costat del parc, no té massa més valor. No? Però hi ha un valor simbòlic, i aquí, i amb això vaig acabant ja, que és un valor de representació. Un valor que és un valor identitari, un valor científic també, quan per les restes visigodes, esclar, si tu ets historiador, historiadora, saps quin valor té allò, des del punt de vista simbòlic, què representa? Una època històrica, un període, una forma de vida. Val. Llavors, sempre estem en el tema en qüestions de patrimoni amb una balança entre el simbòlic i el material. No? I bé, hi ha emprenedors que intenten casar els dos. Per exemple, aquesta gent de Taramundi van tenir vista, no els hi presentava conflicte, van aprofitar el que representava el patrimoni, van fer un projecte econòmic, ha sigut materialment viable, solvent, els ha donat... té valor material, té valor simbòlic. Ara, quan una cosa ja només té el valor simbòlic, segons com, és més difícil
de protegir, sobretot, i amb això acabo, en un món on hi ha una institució molt important, potser la més important de totes, que és el mercat. Llavors, aquesta institució és ara la preponderant i, per tant, i és la lògica preponderant. Sempre tots vosaltres haureu viscut alguna situació en la qual la gent et pregunta ni tu què guanyes amb això, no? I aquesta pregunta de tu què guanyes és la que, desgraciadament, no sempre es fa en temes de patrimoni. La qüestió és que nosaltres hem de guanyar alguna cosa i hauríem de veure-ho, però el valor material és més difícilment conjugable en aquests termes. No? I amb això una mica acabo la presentació, si voleu després discutim. No sé si he corregut molt, potser sí, però espero haver transmès el que volia explicar. Gràcies. Moltes gràcies, Albert Mocosí, per totes aquestes reflexions que ens has fet, que realment fan donar molts tombs. I ara passem a la comunicació de la Pilar Vélez, que pràcticament és una persona que no caldria presentació, i menys amb el públic que tenim avui aquí, però em toca fer-la. De manera que hem de dir que ella és historiadora de l'art i museòloga, que bueno, és membre de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, és membre de l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi i és una persona que ha dedicat tota la seva vida a la museografia i és a la museologia, potser millor dit, i és una persona que és una primeríssima figura en aquest món dels museus al nostre país. Va començar sent directora del Museu d'Arts Gràfiques i després va passar a ser directora del Museu Frederic Marès, on ha estat una pila d'anys, el va renovar de dalt a baix, fins i tot la seva renovació va mereixer un premi ACA, i després diria jo que la culminació de la seva carrera ha estat doncs, muntar-nos el Gran Museu del Disseny de Barcelona, del que ha estat directora fins que ha arribat la seva jubilació, i doncs, que és un museu que l'ha fet ella. L'edifici no, l'edifici ja li van donar fet, però tot el contingut doncs, es va fer tot sota la seva direcció. I bé, doncs, per la seva trajectòria, efectivament, és una persona que ha tractat molt no només amb el món del museu, sinó amb aquest aspecte tan característic del món dels museus que és el col·leccionisme. I especialment el Museu Frederic Marès té molt a veure amb això, naturalment. Però és que diria jo que la majoria de museus del món tenen que veure amb el col·leccionisme perquè la majoria dels museus del món s'originen de col·leccions, la majoria privades, la majoria de col·leccions privades, algunes col·leccions reials, però moltes no. I, doncs, d'una manera o una altra, pràcticament tots els museus estan relacionats amb això. I, per tant, doncs, li hem demanat que ens parli del tema de patrimoni i col·leccionisme. Moltes gràcies de ser aquí avui amb nosaltres, Pilar Vélez. Tens la paraula. Moltes gràcies. Sempre que es fan projectes, són projectes amb equip, i més aquests grans projectes patrimonials. Però, en tot cas, el que sí que és cert és que fa molts anys que m'he dedicat al patrimoni i forma part de la meva vida, en realitat. Bé, jo vull felicitar l'Albert Mocosí perquè el plantejament que ens ha fet és absolutament clar, diàfan i real. I com que veig que tu vius cada dia, forma part molt de la teva professió, jo crec que sortiran coses des de museus que aniran molt bé per lligar amb el que tu has plantejat, no? Aquesta patrimonialització. Bé, jo sempre que parlo de patrimoni m'agrada parlar d'aquestes dues maneres, no? D'aquestes dos conceptes. El que fan servir els francesos, que en diuen patrimoni, no? Que ells consideren que és el que hereten dels seus avantpassats, i el que fan servir els anglesos, el món anglosaxó, que és el heritage, que és allò que lleguen als descendents, al futur.
en definitiva, una cosa sense l'altra no pot existir. I crec que és important tenir-ho present perquè veritablement doncs, ens movem, no?, en el món del patrimoni amb aquest, sobretot en el patrimoni material que veurem, en aquesta línia, en aquests conceptes. De manera molt ràpida, saltem al segle XIX, no? aquests conceptes neixen entre final del XVIII, el XIX, les guerres, les conseqüències de les guerres, la salvaguarda del patrimoni, amb aquesta paraula que l'Albert Marcusi també ens ha fet servir, i el romanticisme, que és l'etapa, no?, en què passa tot això, hi ha aquesta, diríem, explosió d'identitat, de la cerca de la identitat de les cultures europees i el patrimoni, diríem, hi contribueix, aquesta voluntat de saber realment, no?, què és nostre, què ens identifica, què ens dona identitat. Poso sempre aquest resum, m'agrada com parlo d'aquests temes, perquè els Jocs Florals, 1859, no? Pàtria, Fides, Amor, aquests lemes que eren tant per reafirmar la nostra identitat, arriben a passar al que nosaltres en diem, no?, els mobles parlants. És a dir, que és una anècdota, però ens diu molt d'aquestes coses. He posat un exemple, només he retallat, que aquí no es deu apreciar, però aquí diu Fe, Pàtria i Amor. És un escó molt semblant a aquesta altra que estava a la casa Lleó Morera. El doctor Lleó Morera, de la casa Lleó Morera, que era un metge, tenia a la porta del seu despatx, en el pis principal del Passeig de Gràcia, una casa patrimoni de la humanitat, amb tot un premi de la ciutat de Barcelona en el seu moment, etc., tenia aquesta llegenda, és a dir, que tots els que arribaven a casa seva ja els donava una pista per saber allà on anaven. I aquest altre moble, fet per la casa Ribes, l'altre era del Gaspar Omar, és també un moble que està, tots dos formen part del Museu del Disseny, de la col·lecció. És interessantíssim veure les llegendes que porten aquests tapissos pintats neomedievals, no?, que diuen «Art i indústria fou l'essència i l'honor dels fills de nostra terra. Poesia fou sempre el llenguatge i emblema de l'amor a Catalunya». Això és una, no?, declaració de principis, diríem, i aquestes peces, que és un patrimoni, que és un moble, al final és un moble per seure, per donar la benvinguda, ja tenien, ja complien també aquesta funció. Ho dic simplement perquè si ens emmarquem en aquest inici d'aquest desvetllament de la consciència del patrimoni històric, doncs veiem tota una sèrie d'elements que van conformant aquesta, diríem, aquest panorama. Simplement Víctor Hugo, evidentment Víctor Hugo és un referent per Europa, però és un referent sobretot per Catalunya. Catalunya sempre ha tingut un referent en França i justament hi ha una obra que tots coneixem que en aquest sentit és clarament definitòria, que és Notre Dame de París. I a Notre Dame de París, entre moltes altres coses, Víctor Hugo el que fa és reflexionar sobre el temps, no?, i sobre els monuments com a veu dels pobles, que és tal com ho diu. Amb una frase magnífica, trobo que és un resum, que diu «Els monuments són el solatge que deixa la nació, una nació, el temps és l'arquitecte i el poble és el paleta». No cal dir-hi res més. Si ens endinsem en aquest tema, entenem, parlant en aquest cas, seria de patrimoni immoble, patrimoni arquitectònic, però ens serviria una mica per tot plegat. I per què he apuntat aquí els primers museus, les acadèmies de Belles Arts i Bones Lletres? Perquè quan comença aquest desvetllament de la consciència de patrimoni a Catalunya, sobretot arran d'un fet que són els focs, no?, els incendis dels convents del 25 de juliol de 1835, són les acadèmies de Bones Lletres i de Belles Arts qui s'ocupen del salvament del patrimoni i qui fan aquestes col·leccions en un primer moment, perquè no hi hagi més destrucció, i que seran, diríem, la base del que són encara avui els nostres museus d'art i història. El paper de les acadèmies, en aquest sentit, la Comissió Provincial de Monuments de 1844, etcètera. Bé, faig només aquesta mica de prèvia per passar ja a la singularitat dels museus. A mi m'agrada parlar del valor presencial del patrimoni, perquè sobretot en una etapa o en un moment com és ara, que estem bona part del dia
immersos en un món virtual, no? Ha arribat un moment en què sembla que, diríem, el valor presencial gairebé no fa falta, perquè si tu des de casa teva pots veure unes magnífiques street views de tots els museus del món, qui diu dels museus, evidentment, diu d'altres coses, i pots arribar a veure en detall la figura de la primavera, de l'alegoria, del Botticelli, etcètera, etcètera, dius, bueno, potser podríem tancar tots els museus, no? I accediríem igual al coneixement. Però això no és veritat. No és veritat, perquè el patrimoni, el valor presencial, és clau. Podem veure moltes coses des de casa, des del mòbil, des d'en 3D, totes aquestes tecnologies meravelloses i que defensarem perquè són eines utilíssimes per tot i per més. Ara bé, no és igual agafar un vol i anar a Florència i veure, si tens sort, sense ningú al davant, l'alegoria de la primavera. Si has arribat allà vol dir que tens una sensibilitat i que, per tant, allò et dirà alguna cosa més, que després, si de cas, quan vulguis recordar-ho, quan vulguis saber més, ja faràs servir tots els vídeos, tots els 3Ds i tot el... Però encara existeix, perquè les persones encara tenim aquesta sensibilitat i no, l'impacte que et produeix per bé o per mal algunes coses, o les decepcions a vegades de veure una obra que tu pensaves que era d'una gran magnitud i quan arribes allà és molt petita. Però tot això, diríem, si parléssim en llenguatge col·loquial, també dona una certa vida i també contribueix, no, a viure d'una determinada manera i a tenir un coneixement diferent, sobretot. Bé, això era una referència a la definició de patrimoni, perquè patrimoni material, la UNESCO l'any 73 el defineix d'aquesta manera, no? Com a patrimoni cultural tangible, és a dir, com a creacions materials, hi ha béns mobles, hi ha béns immobles, fonamentalment l'arquitectura, però també podrien ser les coves arqueològiques, prehistòriques, etc. I ens anem endinsant en el museu, perquè, evidentment, el museu és un patrimoni en forma de capsa, en forma d'armaris, en forma de planeres, diríem, i en forma de difusió, d'una manera determinada, amb un discurs, no, que donen, que elaboren les persones, els especialistes, com deia l'Albert Marcusi, d'aquest tema. De tota manera, les crítiques que sovint o que de tant en tant, jo diria més bé, van i venen, no?, sobre els museus, tots hem sentit, oh, els museus són un cementiri, els museus simplement són uns armaris, els museus són uns contenidors, sí, és veritat que són uns contenidors, però els museus són llocs que, fent servir una expressió molt actual, interactuen amb tots els públics i intenten arribar i estar a l'abast de tothom. O si més no, s'ho proposen. Després, les dificultats o les possibilitats depenen de molts factors que ara tampoc no tenim temps d'entrar-hi. Per tant, crec que els museus avui són uns centres, jo sempre els defineixo, i així treballàvem, com un centre de serveis, un centre de recursos a l'abast d'una comunitat plural, diversa, i sobretot partint de que l'objectiu principal és generar coneixement. I generar coneixement vol dir també, i m'agafo a la primera exposició, generar pensament. I generar pensament vol dir generar pensament crític. És una de les funcions que el museu, a partir del seu patrimoni, no?, a partir de la seva idiosincràsia particular, té. I també definir-los d'una manera que habitualment no es fa, perquè quan parlem de memorials o de centres de memòria, no?, sempre fem referència, o tothom pensa, en un lloc on hi ha hagut una guerra, on hi ha hagut, han aparegut unes fosses, no? Els museus també són centres de memòria. Els objectes que hi ha en els museus parlen, ens diuen moltes coses. Vull dir que això també crec que val la pena. Un altre aspecte. Moltes vegades quan es parla de creació, jo em refereixo evidentment als museus d'art, als museus de creació, no?, d'art, de disseny,
etnografia, d'artesania, de tots aquests elements del nostre món, de la nostra cultura material. Els creadors d'avui, no? La gent que avui crea, siguin artistes, siguin dissenyadors, siguin un artesà, qualsevol, fos músic, també podem incloure els museus de la música, doncs són els que constitueixen el que ells creen el patrimoni del dia de demà. Els museus, l'obligació, l'objectiu, o la tasca, potser millor, és recollir, divulgar, estudiar, analitzar, no? I una funció clau de conservació, evidentment de preservació, coneixement, tot això que habitualment sabem els que ens dediquem al món del patrimoni. I sobretot també ajudar a fer aquestes lectures i interpretacions diverses. També ha sortit un tema aquí abans, que els museus ara ens estem, en els últims temps, plantejant, que és el fet de... Semblava que també els especialistes, diguem-ho així, teníem la veritat i feies unes lectures o donaves uns missatges. Això és una manera, però si per fer aquestes lectures, si més no, amb algunes activitats, etcètera, tenim en compte el públic al qual va dirigir d'una manera més específica, que pugui fins i tot col·laborar, no?, en la preparació de certes activitats, potser també donem noves visions i també enriquim, perquè no sempre tot s'encerta. També s'ha de ser una lliçó, diríem, de modèstia, de vegades. Funcions dels patrimonis i els museus. Jo crec que n'hi ha una clau, sobretot, que és, i ho he dit moltes vegades, i tampoc sóc l'única, naturalment, en què els museus inspiren. I segons qui potser li faria, no?, riuria per sota el nas, però jo estic absolutament convençut, els museus són inspiradors. Són inspiradors pels creadors, pels artistes, per qualsevol ciutadà que vagi, i quan vas a veure un museu o vas a veure una exposició, hauria de ser, per força, que allò et digués alguna cosa i te n'anessis cap a casa amb alguna reflexió al cap, no? Doncs els museus, sobretot els primers museus d'art, i a Catalunya el primer museu d'art és el Museu de l'Acadèmia de Belles Arts, aquests museus van néixer justament amb una finalitat didàctica i educadora molt clara, que era educar els futurs artistes. Es creaven uns museus amb les obres del salvament de patrimoni dels convents, per exemple, o amb les pròpies obres dels mestres, no?, dels professors, dels artistes, que després van ser acadèmics de Belles Arts, quan es crea l'acadèmia el 1850, i allò, aquell museu serveix, no?, amb aquesta finalitat. Però entrem ara de plen al col·leccionisme. Tots aquests museus als quals em referia, i la Marta ho ha dit molt bé, no hi serien si no hagués existit un col·leccionisme. I el col·leccionisme ha estat, diríem, el motor bàsic per crear, no?, aquestes col·leccions de patrimoni, i per tant crec que els col·leccionistes, ho veurem més endavant, són persones que saben valorar, la seva gran virtut és que saben valorar un patrimoni o tot tipus de patrimoni, i per tant fan unes col·leccions que en molts casos cedeixen, veurem diversos exemples de manera molt, molt ràpida. Per tant, això també passa al marge de les col·leccions reials, imperials, etc., que tampoc és el nostre cas si ens centrem a Catalunya, té una gran explosió, sobretot arran de la industrialització, evidentment de la burgesia, de l'enriquiment, etc., tots ho sabem, i per tant es creen col·leccions molt diverses. Hi ha el cas dels que serà després els museus tèxtils, les col·leccions de teixit i indumentària. És cert que si ara veiem, hi ha un fet, faig una nota a peu de pàgina, el Domènech i Montaner edita a final del XIX la Història General de l'Arte. Montaner, ell és el director artístic, i l'ha dit a Montaner Simón. Té 8 volums, i d'aquests 8 volums n'hi ha un dedicat sencer a la indumentària, per exemple, un dedicat sencer a les arts decoratives, un dedicat sencer a l'ornamentació. En canvi, hi ha dos volums només dedicats a l'arquitectura. En aquest moment, l'ornamentació, la indumentària, la història de la indumentària, eren
temes molt propis del moment, i el col·leccionisme europeu, no català, sinó europeu, català en tant que europeu, creava, no, es fixava en aquests temes. Manuel Rocamora, que ara està al Museu del Disseny, antigament al Museu Tèxtil Indumentària, o Lluís Tolosa, que està al Museu de Terrassa, una col·lecció excepcional, una mica més moderna, que és la col·lecció de Josep Sala, col·lecció d'art, de pintura, fonamentalment, Josep Sala, que la donació al Museu de Montserrat fa que tinguem en el Museu de Montserrat un museu de referència internacional, és dels pocs museus en què altres col·leccions que s'hi van afegir després, hi ha obres internacionals, és a dir, pintura no catalana, pintura francesa, pintura impressionista, però el gruix és la col·lecció Sala, una col·lecció realment de primeríssima línia. O, no cal dir, la col·lecció Plandiura. El cas de Plandiura anirà sortint poc o molt, però Plandiura, amb totes les pegues que pogués tenir, les situacions controvertides en el seu moment, realment va ser el col·leccionista exemplar, veurem a continuació. Però per què això del col·leccionisme? És a dir, de què serveix aquests col·leccionistes? Què hi guanyaven, diríem? No? Tenien una sensibilitat, tenien... Però què més guanyaven? Doncs m'ha agradat posar un exemple, perquè vaig confessar que no fa gaire dies vaig visitar-ho per segona vegada, el cas dels cloisters de Nova York, del Metropolitan de Nova York. Per què es van endur tantes peces, sobretot de França, no? Els multimilionaris americans per crear els seus museus? Perquè necessitaven una història, perquè necessitaven un passat, perquè havien de demostrar d'on venien, que tenien unes arrels europees, bueno, que tenien un gòtic, un romànic, un gòtic, perquè no eren ningú en aquest sentit, no? Era un país totalment nou, i textos que confirmen això n'hi ha dels mateixos col·leccionistes que van comprar, adquirir, no entrem ara en aquesta línia, no dic claustre sencers, que no és el cas, però bona part, o molta escultura, no? Com doncs el claustre de Cuixà, una part del claustre de Cuixà, o el claustre aquest de Sant Guillem al desert, també... a l'Occitània, no? Bueno, era una de les, o sigui, un dels objectius o una de les fites, diríem, d'aquesta gent, de poder-se com donar-se un vernís cultural, un vernís històric, no? Al punt, no, que creen, es crea fins i tot dintre del Gran Metropolitan una secció expressa, lluny, enmig d'un paisatge que quan arribes allà, no? No té res a veure amb Manhattan, per dir-ho d'alguna manera, no? És com si estessis, doncs, aquí, a la Catalunya del Nord, diguem-ho així. Bé, i tota aquesta col·lecció, i aquí vull, també vull posar-hi èmfasi, per exemple, tots els sepulcres dels comtes d'Urgell, del monestir de Santa Maria de Bellpuig, de les Avellanes, després m'hi referiré molt ràpid al final, però tot això, no, constitueix, diríem, més les esglésies castellanes que també hi ha, tota l'escultura flamenca, bueno, tot aquest devessall que hi ha, sobretot d'escultura, constitueix una reafirmació de dir nosaltres venim aquí i tenim el bo i millor, doncs, com tenen els europeus. Vull dir que aquesta era, és també aquesta cosa emocional, de prestigi, de representació. Com deia abans, els col·leccionistes valoren tot tipus de patrimoni i, per tant, ens ajuden, no? Diríem, a confegir, diríem, els nostres museus. Poso aquí uns exemples molt ràpids. Plandiura, ja n'hem parlat. Molt jovenet, amb 17-18 anys, fa una col·lecció de cartells, en un moment en què el cartellisme començava, tot just, estem a final de segle, no hem arribat al 1900. Al cap de 4 dies, sent molt jovenet, se les ven. És la col·lecció que hi ha en el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Hi havia Toulouse-Lautrec, Steinlen, tot el que vulgueu, més els catalans, no? Però se la ven, i amb allò que guanya compra altres coses. I és una persona que després,
no? amb el que guanya dels seus negocis, el sucre, etcètera, etcètera, va fent moltes col·leccions fins que arriba el moment, l'any 32, no? que posa a la venda. És una venda molt controvertida, ja ho explico aquí, volia explicar molt, perquè val més de 7 milions de pessetes del moment i, evidentment, hi ha molta gent en contra que la Generalitat, no? que el govern, llenci, i llavors, què dèiem, la necessitat o no, perquè té importància la col·lecció Plan Lliure, quan segurament hi havia molts altres aspectes, probablement socials, igual, hospitals, això poso a la meva collita, però vull dir, per què era prioritari? Folch i Torres, que era el director dels museus i que havia tingut moltes picabaralles molt greus amb Plan Lliure, amb els temes de les pintures de mur, etcètera, etcètera, que Plan Lliure havia volgut fer el viu, però, malgrat tot, va ser qui un especialista, el gran especialista que hem tingut al nostre país i del qual encara en vivim i en bevem, de la seva saviesa en aquesta línia, qui va dir que això fa, això s'ha de comprar, i finalment el govern ho va comprar. Veurem després com el museu, que era molt petit, no? El museu, que ara en diem Museu Nacional d'Art de Catalunya, va passar de vida a mort gràcies, no?, a aquesta. Altres perfils de museus i col·leccionisme. Els museus, diríem, d'artista. No? L'Oleguer Junyent, per exemple, no?, que va fer aquella cèlebre tan important col·lecció d'arquetes que avui està repartida en diferents, la Fundació Marc, després de la Fundació Marc i en algunes col·leccions de Barcelona, etc., també art medieval, i que ha acabat sent, que està allà al carrer Bonavista, que ha acabat sent allò que en diem una casa-museu, una casa-museu amb unes visites singulars que fa una besneta, em sembla que és, i que la família mateix, aquesta casa-museu, han defensat la seva conservació, perquè les peces d'un artista i les seves col·leccions, perquè hi ha la seva obra i les seves col·leccions juntes i en el lloc original, tenen tot el sentit, o molt més sentit. Marés, no m'esplegaré en Marés perquè és prou conegut, però fa la col·lecció d'escultura hispànica, única, i allò que ell en deia al seu museu sentimental, que és una col·lecció de milers i milers i milers d'objectes, no? d'objectes de tota mena, d'objectes d'ús quotidià, fins i tot també d'indumentària, d'ús de taula, bueno, joguines, espases, tot. També formen molt part del gust. Aquestes col·leccions d'aquí, que esmento, són, diríem, com les últimes escorrialles del col·leccionisme aquest europeu del 19 i de la frontera amb el 20. I Joan Abelló, a més, Marés va tenir l'habilitat i la sort, puc dir perquè he treballat molt els papers d'en Marés, que la seva col·lecció es pogués convertir en una col·lecció de la ciutat de Barcelona. Naturalment, avui dia és un museu 100% municipal, 100% de la ciutat. I no pot ser d'una altra manera. Està establert així. Per tant, de tots plegats. L'últim exemple més recent és del pintor Joan Abelló, que també va fer una col·lecció molt heterogènia amb Mollet del Vallès i que també és una col·lecció que finalment va poder passar a través de l'Ajuntament d'allà a ser una col·lecció pública. No? Vull dir que, bueno, és la manera també de... És un entente cordial, de vegades tampoc prou fàcil i que també cal valorar molt a nivell econòmic, etcètera, etcètera, no?, perquè una col·lecció important, interessant, es pugui mantenir. Bé, una mica d'imatge de tot plegat, que aquí hi havia... Això és... No sé si ho faig bé, em sembla que no ho faig bé. Bé, són el museu, una mica unes imatges del Museu Marés, a dalt a la dreta és l'Oleguer Junyent amb la seva col·lecció d'arquetes, i a baix a la dreta, en blanc i negre, una mica borrós, era a casa de Frederic Marés, al carrer Mallorca, abans... de ser realitat, diríem, abans de la guerra. És una foto d'abans de la guerra. Clar, viure així tampoc era gaire corrent, diríem, no? Ni gaire fàcil, segurament. En museus privats, un cas excepcional, crec que avui dia aquí a Barcelona hem de tenir-ho clar, és el cas d'Antoni Vilacases, el qual fa molt pocs dies o molt poc temps que ens ha deixat. Antoni Vilacases, més d'una vegada que li havíem fet alguna entrevista, havíem treballat amb ell, sempre ens deia això, una frase que repetia constantment: tradició i cultura és el que dona identitat a un país.
va fer, a més, una col·lecció que també s'enorgullia molt de centralitzada, perquè, evidentment, hi ha Can Framis a Barcelona, el Museu d'Art Contemporani, hi ha l'Espai Volar d'Exposicions Temporals al carrer Auges Mar, però hi ha Torroella, fotografia, i el Gran Museu, no, a la fàbrica de Can Màrio a Calella Palafrugell, dedicat a l'escultura, perquè ell deia també que l'art que més li interessava era l'escultura, com a Frederic Marès. Frederic Marès, a més, era escultor. Bé, ell va fer, i aquesta és la cosa que volia remarcar, això de la labor de substitució, perquè hi ha molts temes, podríem parlar de molts temes, perquè en el nostre país, quan ell va començar, jo diria que encara ara no tenim clar, malauradament, el tema de l'art contemporani de les col·leccions del segle XX. I, per tant, ell va fer una col·lecció molt important, sobretot, no?, això dels anys 40 als 80, perquè sempre deia ningú n'hi feia cas, ningú se'n preocupava, i la col·lecció de catàlegs, d'aquells catàlegs tan ben editats, quadradets, que recullen aquesta etapa, seran una referència essencial per estudiar l'art català, l'art del país, la dels nostres artistes o d'artistes que col·laboren aquí, perquè de vegades els museus públics resulta que ho obliden. De vegades passen aquestes coses. De la mateixa manera va fer un salvament de patrimoni, altra vegada, parlant de salvament de patrimoni, quan va adquirir, quan la col·lecció Centella se'n va anar a Madrid, però ell va poder-ne adquirir una part, i gràcies a això tenim una col·lecció, una part important. Bé, vull dir que si hi haguessin molts vilacases com hi són en altres països, com els Estats Units, diríem, segurament tots tindríem una bona repercussió. I també aquí ens hem de fixar la imatge de la Fundació i del lateral, on diu, fixem-nos-hi, Museu Contemporani d'Art Català. Això és a Can Framis. Ho dic amb intenció per després al final recollir una cosa. Un altre cas diferent és el del Museu Picasso, és a dir, la donació, en aquest cas d'un gran artista, no?, un artista internacional, a la ciutat. Picasso ja havia donat alguna obra, havia donat l'Arlequí, l'any 57, que no ho he apuntat, però l'any 57 dona les 16 peces de ceràmica que recentment al Museu del Disseny justament es va fer una exposició explicant aquesta donació, molt interessant perquè és la primera donació de Picasso a la ciutat que serà la base, diríem, és una de les bases, diguem-ho així, del futur Museu de Ceràmica, fins que l'any 60 es fa la gran donació a la ciutat de tota l'obra de joventut que, com Picasso marxa a París, queda a casa dels pares, ho conserva la mare, després passa a la germana, sabem que la germana està casada amb un neuropsiquiatre barceloní, el doctor Vilató, i de la germana, o del matrimoni, diríem, Vilató-Ruiz, passa als nebots, que són els que a l'any 60, els pares ja són morts, faran la donació a la ciutat. És a dir, la dona Picasso, però sempre diu si vosaltres esteu d'acord, donant, això és una cosa que tampoc s'explica gaire, però la família ho explicaven i tenia tot el sentit, i la família reuneix i la família decideix que això ha de ser per Barcelona, naturalment, com el tio quiere, que és com ells parlen, diríem, no? com ells ho diuen. I és una acció d'interès no només patrimonial per la col·lecció Picasso, sinó doble, perquè a més l'Ajuntament rehabilita, no?, el Palau Berenguer d'Aguilar, és a dir, una rehabilitació de patrimoni i la rehabilitació d'un barri, perquè a partir d'això, això també és un fet important, com el patrimoni moltes vegades, no?, serveix, no?, d'allò d'impulsor d'una àrea, d'una zona, a partir d'allà es va posar altres museus, fins al dia d'avui, no?, i altres donacions. L'altre exemple són el Museu Nacional per un costat, que veurem, i el Museu del Disseny. Per què poso el Museu del Disseny? No perquè ja hagi estat treballant 10 anys, diríem, o més de 10 anys, sinó perquè és un exemple de referència del col·leccionisme del món de l'objecte, que és un fet que normalment ningú parla. Sempre que parlem dels museus d'art, doncs sembla que parlem de pintura i escultura, que encara estem encallats, no?, amb unes classificacions
una mica, diríem, ja obsoletes, diguem-ho així, perquè ja hi tenim la fotografia, hi tenim el vídeo, hi tenim les noves tecnologies, hi tenim de tot, i resulta que de vegades, quan parlem, sembla que estem, no sé, al segle, allò, al segle XIX, diríem. El Museu del Disseny sempre l'havia definit, això, com un museu de l'objecte per viure. Per què? Però perquè el museu va ser la fusió, no vam concentrar i integrar les col·leccions d'arts decoratives i, per tant, doncs, de ceràmica, de vidre, no? de moble, de teixit, de tantes i tantes coses, de tants i tants materials, d'objectes de la vida quotidiana, sempre, evidentment, a diferència dels museus etnogràfics, això seria un altre tema, els museus etnogràfics recullen els objectes populars, diguem-ho així, per entendre'ns, i els museus d'art decoratives recullen els mateixos objectes, però, diríem, refinats, no? Vull dir, fets d'autor, podríem dir, mentre que els altres són objectes anònims. En definitiva, tant podem trobar una cadira en un lloc com en un altre, i tot ens explica moltes coses, no? Els antropòlegs ho sabeu molt bé, això. Bé, Folch i Torres, jo sóc molt folch torrenca, si es diu així, ens deia, diu, la importància civilitzadora de la cultura material. És un tema que ell, a la Veu de Catalunya, a la pàgina artística que va escriure durant tants i tants anys, era un gran defensor i un gran admirador d'aquestes arts decoratives. I, per tant, les va posar en valor més d'una vegada. Però veieu el col·leccionisme? Veuen el col·leccionisme? El Museu del Disseny, amb tot aquest, diem, poti-poti que dèiem, d'on ve? La col·lecció del Josep Pascó, la gran col·lecció de teixits, sens dubte, que també adquireix la Junta de Museus i també hi intervé Folch i Torres. La col·lecció de Gaspar Omar, sobretot la de teixits antics, els teixits coptes, que era una passió també dels col·leccionistes europeus d'aquell moment, la col·lecció Rocamora, a la qual m'he referit. De la col·lecció Planlliure també hi ha part en el museu, perquè en el seu moment es va fer també un repartiment i hi ha peces al Museu Nacional, al Gruix, naturalment, però també n'hi ha algun al Museu Marès, si no recordo malament, i també n'hi ha en el Museu del Disseny. La col·lecció d'Emili Cabot, del vidre esmaltat, una col·lecció que el col·leccionisme europeu li anava al darrere perquè era el bo i millor, o la col·lecció Martí Estany, de miniatures, la muntades, de caixes de núvia, d'escriptoris, etcètera, etcètera. Posant les més importants, les que estan força més estudiades. No? Però això era fins al 1900 o primers anys del segle XX. Al segle XXI hi ha una altra manera de fer col·leccions. I poso l'exemple del Museu del Disseny perquè és més pròxim i perquè em serveix per explicar algunes coses. Però també passen els museus de Belles Arts, diguem-ho així. També passa, evidentment, al Museu Nacional. Què fem? Què ha passat entre aquest segle XX i XXI en el món de l'objecte? Doncs hem hagut d'introduir, i ho veurem després, la legitimació del disseny industrial. És a dir, sabíem que les arts decoratives eren patrimonials, ja ho teníem coll avall, diguem-ho així, però el que ve després, que al final és una altra producció, no?, d'autor d'uns objectes, mica en mica, el temps, i també veient què fan els nostres, no?, col·legues, els nostres contemporanis d'altres indrets, hem anat entenent conjuntament que també és legítim, no?, considerar-ho patrimoni. I és una mica, en el cas de Barcelona, va ser Oriol Bohigas, quan era regidor de Cultura, qui va impulsar tot l'origen del Museu del Disseny, qui va impulsar tot això, l'estudi, i qui va encarregar precisament la primera col·lecció, fer la primera col·lecció de disseny industrial. Bé, només no m'hi extenc perquè em sembla que ja vaig una mica... Sí, no? I hi ha molts arxius, és una foto per veure com la gent ve a veure la Impala, no?, de la Casa Montesa. Vull dir, uns van a veure la Gioconda, però uns altres van a veure la Impala. Era el cas del Museu Nacional, que simplement em volia referir a l'adquisició del 32, perquè eren 1.869 peces d'art català contemporani medieval, i com va dir en Folch i Torres, diu, el museu va passar de mort a vida, és a dir, vam tenir veritablement un museu.
Altres tipus de museus, doncs els episcopals, que també venen d'aquest salvament de patrimoni, de persones cultes, coneixedores, de, persones d'església, coneixedores del patrimoni i que creen, diríem, aquestes col·leccions que arriben fins avui. L'efecte legitimador dels museus al qual em referia. Quan les peces entren al museu, esdevenen patrimoni i es legitimen. És claríssim. Vull dir, és un fet que ara ens estem plantejant altres, diríem, produccions o creacions més noves, fins a quin punt poden entrar o a partir de quan, o com es conserven, que això també és un altre tema. I finalment volia tancar amb això de... que estem donant voltes darrerament del prestigi i el menyspreu, diguem-ho així, del mot museu. Quan fins i tot museu, negocis privats, com el MoCo, del mateix carrer Montcada, en diuen Museu MoCo, no? I la gent hi va perquè saben que és un museu, de vegades aquí ens plantegem si realment el nom de museu, no? Hem estat lluitant molts anys, dic en referència especialment al Museu de Disseny, està clar, si era una cosa antiga, si era una cosa rància. Dius, per l'amor de Déu, no siguem ignorants, no? Vull dir, el museu és una paraula que té una connotació per tothom, siguin del món cultural o no, per la gent del carrer, vol dir que allò té un valor afegit, que és alguna cosa que, no? que pots anar a veure i que pots... Bé, doncs he volgut fer aquesta referència una mica expressament, perquè em sorprèn, no? que el 2023, sí, encara estem al 2023, encara de vegades hi hagi sobre la taula aquestes qüestions. Per tant, com que els museus són centres de memòria i vehicles de comunicació, que abans també dèiem, jo crec que, per resumir, els museus públics catalans tenen una identitat pròpia, no? A diferència d'altres centres culturals. Una cosa, què diferencia un museu d'un centre cultural? Doncs un museu és un centre de patrimoni i un centre cultural. El centre cultural vol dir la difusió d'exposicions, d'activitats, etc, etc. Diferència entre el Museu Nacional d'Art de Catalunya i el centre i el CCCB. Serien dos mons diferents. Si ens centrem en els museus, no? Vull dir, els museus nostres, com els museus de cada lloc, públics, no? Els privats és una altra història, tenen, no? Diríem, el repte d'explicar-se i d'explicar l'actualitat i de lligar els temes transversals que interessen a tothom a partir del coneixement de les seves. I, per tancar, per dir que no tot està perdut, sinó tot al contrari, i que la consciència del patrimoni cada vegada és més gran, volia acabar amb aquesta... allò, resum, de la recerca sobre col·leccionisme i museus a Catalunya, perquè la història del col·leccionisme des de fa, podríem dir, 20-25 anys ens interessa als especialistes i des dels propis museus i des de la universitat i des del món editorial s'ha fet i s'està fent molta feina i des d'aquesta mateixa casa on estem. I per tant, no ho llegeixo, veuen aquí la feina que es fa amb les tesis doctorals, la feina de la col·lecció Memoria Artium, la feina que es fa des del Museu Frederic Marès i els seus quaderns, el repertori de col·leccionistes i col·leccions d'art d'arqueologia d'aquí i les jornades també del Manat. Amb tot això, s'ha de dir que les preguntes que ens feia la Marta, evidentment, la resposta allò primera i gairebé sense pensar és dir sí que cal el patrimoni. El patrimoni és clau per veure d'on venim, qui som i on volem anar, volem anar, i per això m'agrada citar l'Espriu, perquè deia no només hem de fer memòria per a no perdre la identitat, sinó també per a poder respondre a la pregunta de què volem ser. I crec que el patrimoni veritablement ens pot ajudar, ens ajuda a, en aquest sentit, no tant a mirar enrere, sinó a projectar-nos cap al futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pilar Vélez, per aquest recorregut sintètic per les col·leccions que realment estan als orígens dels nostres museus. Fantàstic, amb tots aquests suggeriments finals.
I ara passem a la darrera intervenció de Joan Carles Alai. Joan Carles Alai, ell és arqueòleg, és una persona molt activa en la Societat Catalana d'Arqueologia, és el que porta la Comissió de Patrimoni, va fer la tesi doctoral sobre espoli i arqueofurtivisme a Catalunya i és la persona, jo crec, més activa, referent, realment, sobre aquest tema, perquè ha publicat moltíssim sobre aquesta temàtica i ha participat en quantitat de congressos, seminaris, cursos, taules rodones, etc. I, com un detall, doncs, us diré que va rebre el 2022 la medalla al mèrit de la policia, no? El mèrit de la policia, dels Mossos d'Esquadra de Catalunya per l'ajuda que ell els ha estat prestant des de l'any 86 amb el tema dels que es dediquen a la protecció del patrimoni. I del patrimoni històric. Cuidado. I després, també, un altre detall, l'any que ve té programat dos cursos a l'Ertzaintza i de la policia de Castell en Lleó sobre el tema de la protecció del patrimoni en les unitats, diguéssim, de medi ambient i de patrimoni. Bé, doncs, Joan Carles, moltes gràcies de ser aquí amb nosaltres i tens la paraula. Doncs, molt bona tarda i moltes gràcies per la presentació. Crec que us ha sobtat una mica el... Després, si algú vol aclaracions, les puc donar. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. No sé si s'hi ha vist a la presentació, soc més de camp que acadèmic. Per tant, estic aquí per donar una mica de... sortir una mica fora al carrer a veure què passa. No? És la segona vegada que intervinc en aquest edifici, en aquestes aules, i la primera vegada va ser fa ara 30 anys i era per defensar un cas que tornarà a sortir avui. O sigui que no... Continuem igual. Valorem el patrimoni? És una pregunta. Una pregunta que us faig i una pregunta que em faig jo mateix. El valorem? Sí. És evident, sí, el valorem. Jo us volia dir, primer, és la biblioteca de fons, era la primera imatge, és per dir que arguments i sobretot raons per valorar aquest patrimoni en tenim de sobres. Exemple és que els meus dos companys de taula us han fet, bueno, us ho han exposat pues, brillantment, us han fet una repassada general i qui no ho hagi entès... Doncs que s'ho posi un bucle, això em sembla que ho posarem a internet, no? I llavors us ho torneu a mirar i veureu que sí, que hi ha arguments. I una cosa que hi ha, que considero important, és legislació, que seria ara entraria la segona imatge, aquesta del martell, i és per dir que hi ha una llei, hi ha unes lleis de patrimoni, unes lleis que regulen i protegeixen el patrimoni. Per què és important això? Això és important perquè... que hi hagi una llei vol dir que hi ha un substrat social el suficientment contundent com perquè hi hagi una llei. O sigui, vol dir que darrere hi ha molta gent d'aquí. I no són noves. Fa més de 200 anys que tenim una llei de patrimoni. O que tenim lleis de patrimoni, han anat canviant i s'han anat adaptant. Però fa més de 200 anys que ho estem fent, això. Estem regulant, i no només regulant, sinó protegint.
Aleshores, per què he vingut jo aquí? Perquè, clar, ho tenim tot, tenim raons i tenim lleis. Però si ens anem a la muntanya i trobem el patrimoni, patrimoni en mayúscules, patrimoni en minúscules, i tots els tipus de patrimoni materials i immaterials, estan d'aquella manera, amb un percentatge molt alt. I aquí us he posat un exemple que és un castell. Un castell. Per què un castell? Perquè els castells, si no ho sabeu, hi ha un decret, i continuem amb la llei. La llei serà un indicador al llarg d'aquesta xerrada perquè veiem les coses, no? Que quedin clar. Tots els castells estan protegits des de l'any 49, 1949. Tots. Decret genèric. Vale? Si continuem en el món jurídic, clar, quan hi ha un problema sobre un castell, el primer que ens preguntava un jutge és i què és un castell? Clar, un castell què és? Un castell necessita que hi hagi unes almenes? Necessita una princesa dormint a dintre perquè sigui un castell? I si no hi ha princesa, no és castell? Què és un castell? Perquè la llei diu castell. Per solventar això va sortir un decret l'any 63, un altre, explicant quin concepte era el de castell. I castell van agafar un concepte que venia de Bèlgica, etc, etc. No, anirem a, no us preocupeu, anirem a sopar. O sigui, no m'allargaré aquí. Deia que castell era qualsevol edifici que tingués un element de defensa. Fantàstic. Amb això, si nosaltres volem protegir el patrimoni, tenim una força, perquè és clar, castell ja no és aquell castell que està dalt de la muntanya i que té torres i muralles. Castell pot ser també una masia que tingui un element de defensa. Pot ser que sigui un pont que estigui elements de defensa, no? Per posar els fusells o el que sigui. Qualsevol cosa és un castell. Quants n'hi ha? Clar, és un element, però esclar, llavors com és que encara continuem veient, si volem defensar el patrimoni, com és que a vegades veiem més això, més càrrega que no pas una riquesa? Perquè, esclar, el primer que va fer la Generalitat quan va heredar aquest decret que li venia ja des de l'Estat i va dir ara jo sóc qui protegeix el patrimoni, any 81, llavors resulta que castells n'hi ha per parar un que vulguis. I llavors la Generalitat es va dedicar a redefinir castell i a veure si podia encolomar en els ajuntaments alguna d'aquestes masies o una d'aquestes torres de defensa que estaven emmascarades dintre d'una masia, doncs apartar-les. No és aquest, totes les administracions ho fan, no és la Generalitat, tot. Però és clar, el que a mi m'està és allò, valorem el patrimoni, vull dir, com és que quan jo tinc un element que realment el puc defensar i puc anar aquí a darrere i a dir-li a la Marta Lloret, la caçadora de masies, no et preocupis si la majoria de les masies les tinc protegides, perquè quina masia no té una espillera en algun racó? I amb això jo puc entrar, o sigui, puc interpretar la llei en el meu favor. Per què? Quin és el problema? I a més, per entendre una mica, també ho heu d'interioritzar una mica en el sentit d'això de càrrega, que diem, oh, l'administració de la Generalitat ho ha fet, però penseu en vosaltres mateixos, els que esteu aquí, què passaria si en un terreny vostre o en una casa vostra és patrimoni? I llavors ja... I el veí del costat, que tenia el mateix terreny i la mateixa, semblant per mi igual, però es veu que pels savis no. Pues aquell, com no tenia res, l'ha tirat a terra, ha fet uns edificis i ara viu al Carib, retirat. I en canvi jo no puc,
no puc tocar-la, no, perquè a la que toco ja em ve el, un guàrdia urbano i em diu que no. I a més, si se m'acudeix, a lo millor posar un endoll on no correspon, igual me'n vaig a l'Arjola. I no la puc vendre, perquè si la venc, qui me la compra? Perquè, és clar, tothom ve a defensar el patrimoni molt important, el patrimoni i tal, però... Val? Bé, repassem les tres is de la legislació. Hem vist la que hi ha al mig, interpretabilitat, i començaré perquè, com l'hem esmentat, doncs ja, per no repetir. Fixeu-vos que en les lleis de patrimoni posa molts dels articles, quan es refereix a l'administració, diu no ha de, sinó pot, clar. Com és que quan hi ha unes obres en un castell important això ha passat o s'ha derruït perquè l'inspector que tenia que venir no ha vingut? Això pot ser espoli per omissió? O no, és legal totalment, perquè l'administració pot inspeccionar, o no, és la interpretació que se li dona. I a més, quan va sortir la llei, que estaven allà, em deien, no, és que això, assessoria jurídica ha dit que és intocable. La legislació sempre ha de ser pot, perquè, és clar, l'administració ha de gestionar aquest patrimoni. Si nosaltres ens posa ha de, serem llum verda, llum vermella, per aquí i per allà. Si ens posa pot, nosaltres haurem de decidir on passem aquests recursos, si és millor aquí, si és millor, s'ha de gestionar. Per tant, pot. Però aquesta interpretabilitat, també, que a vegades no la fem servir, la podem fer servir a favor nostre, com en el cas que hem explicat dels castells, que n'hi ha més. Vull dir, bueno, jo em puc posar a defensar una masia perquè té una espillera. I per aquí, si jo dono més argumentació favorable a això, doncs la puc colar, i si no, doncs passarà el que passarà. Passa el que passarà, perquè una altra de les is, i anem a la primera, és l'ignorància. Ignorància total. Quan jo he estat a moltes associacions i a moltes plataformes defensant doncs, diferents elements patrimonials, la ignorància és absoluta, inclús ara, i amb associacions importants i amb prestigi. La gent que està allà ignora totalment la legislació de patrimoni, ignora que hi ha uns patrimoni, doncs que hi ha unes diferents categories de protegir el patrimoni. Molts, els que fan plataformes, això... Oh, quina desgràcia ha passat, com passa, és impossible, és il·legal. No ho saben, no, potser no és il·legal, no està passant res en allà. Et queixes? No saben com orientar. Es pot orientar, sí que es pot orientar, però de bones entrades no, ningú està fent res mal fet. I llavors la gent es queda amb la boca oberta. Com és possible que estigui passant això? Això és aquesta ignorància sobre la que hem de millorar. I després la inaplicabilitat. Aquesta interpretabilitat i aquesta ignorància, doncs, facilita que hi hagin interessos, a lo millor, doncs, superiors, entre cometes, doncs, que fan que no s'apliquin o es deixin d'aplicar senzillament les lleis. La llei anterior a la que tenim ara va quedar obsoleta, doncs perquè senzillament ningú l'estava aplicant. Val? Llavors, casos. Llavors, si agafeu això, veureu els casos reals que estan passant ara mateix. A Caldella de la Costa, vale, tothom sabia que hi havia un jaciment en un solar. Part del jaciment. El jaciment és molt més gran, és una vila romana enorme. Però hi havia un solar, doncs, que no estava edificat i que allà se sabia, no és que ningú no ho sapigués, sinó que hi havia un jaciment. Però què fem? Hi ha un mal costum, no només a Catalunya, sinó a tot arreu,
que seguint estrictament la llei, és que quan hi ha patrimoni, i sobretot patrimoni arqueològic en un terreny, la llei obliga a que no es pot destruir si abans no es documenta. Per tant, han d'anar-hi els arqueòlegs, els tècnics, i fer una excavació arqueològica per documentar abans de fer-hi res. La llei real, l'esperit de la llei, era que si hi havia dubtes o si hi havia de canellar, possiblement hi havia un jaciment o qualsevol cosa, i anessin els tècnics, miressin què hi ha, i llavors a partir d'aquí decidir si allò val preservar-ho. Val preservar-ho per la societat, amb els diferents arguments que puguem donar. Científics per part d'arqueòlegs, perquè pot ser, i ara en veurem, que sigui un valor molt científic, molt acadèmic, allò s'ha de conservar perquè és un unicum. I en canvi hi ha valors socials, que els acadèmics et diran això no té valor, no té valor històric, no té valor tal, però en canvi la gent d'allà, doncs, allò sí que és el meu patrimoni, és potser la paret aquella de la que parlàvem, no? Un tècnic et diria, escolta, i no dic un constructor. Doncs, són diferents. I aquí ens trobem, però la realitat, això és l'esperit de la llei, quan es va redactar es va pensar, els grans pensadors, que ho faríem així, però no ho hem acabat així. Com és interpretable, Colem, llavors el que fem és posar la intervenció, aquesta prèvia, si patrimonial, jo dic, perquè potser és un edifici que s'ha de valorar si és històric o no, o arqueològic, el posem en el conjunt, en el calendari d'obres, i llavors posem intervenció arqueològica 15 dies. Passats aquests 15 dies, entraran les màquines i començaran a fer l'edifici. D'aquí farem l'edifici. Per tant, el dia 30 de no sé què, de l'any que ve o de l'altre, inauguració de l'edifici. Milions d'obres. 200 llocs de treball. Fantàstic. L'Ajuntament cobra el que ha de cobrar, d'obres i del que sigui. És un negoci rodó. Vale? I respecte a la llei. Tot. Però què passa? Què passa si quan obres, si quan fas l'excavació, resulta que aquelles restes arqueològiques o aquell edifici és excepcional o té alguna cosa amb el que la gent no era inesperat, per més que ho podies esperar, i llavors és el que va passar a Calella. Calella estava tot previst, sabíem que hi havia restes arqueològiques. Es va fer l'excavació i llavors es tenia, una vegada feta l'excavació, es tenia que retirar. Una vegada documentat, es tenia que retirar aquests vestigis i es tenia que edificar l'edifici que estava previst, amb els pàrquings i tot el... Ara els problemes els estem tenint ara, en aquest darrer segle, perquè ara se'ns ha ocorregut fer pàrquings i abans la gent com construïa generalment a pla, doncs esclar, ningú ho feia, i llavors el que feia era facilitar el sediment arqueològic, no anàvem construint uns a sobre els altres, que és ara el que trobem nosaltres. Però ara tenim els cotxes i tenim aquestes coses i se'ns acudeix aprofundir quasi fins al centre de la Terra a fer soterranis i esclar, ensopeguem en tots aquests vestigis. Val? Llavors, què ha passat aquí? Perquè esclar, és un problema per l'administració. Jo ja he donat totes les aprovacions d'obra. Ja està tot donat i beneït legalment, perquè llavors se'm queixaran. I tenim un altre problema, perquè no és, cuideu, perquè no voldria jo posar la Generalitat com a dolents. Ho som tots en general. Per què la Generalitat llavors, quan es troba un problema d'aquests, s'ha de fer invents? Perquè, és clar, si canviéssim, si diguéssim, aquí no es pot construir, vostè haurà de construir en un altre. Llavors, segons la llei, jo hauré d'indemnitzar en aquesta persona, comprar el terreny, etc. Però, és clar, què passa? Que no tinc diners, no tinc un duro. Perquè, és clar, els recursos que al final van a parar a cultura,
són escadussers. Ara ho veureu, ara faran un nou govern. Val? I hi han potser diversos partits polítics que voldran participar-hi. Qui es barallarà per cultura? Suposo que cultura quedarà pel que i dintre del que, pues, per... I si no es pot repartir, se'l quedarà el partit guanyador perquè no hi ha hagut manera d'endossar-lo. I a part, quan hi hagi repartiment, cultura no va sola. Cultura és cultura i esports, cultura i educació i tal. Llavors, ja de moment ja rebaré un ministeri que no té rellevància, i això vol dir, estem valorant el patrimoni, la societat valora aquest patrimoni o diu no, és que és el que menys interessa del govern. I quan arribes a cultura, que és el moment, llavors et trobes que aquests diners, que cultura no va sola, que cultura, i a part que no va sola i de que hi ha educació i el millor esports i que ja se m'anirà molt cap allà, si només agafo cultura, llavors resulta que cultura és moltes coses, són cines. I hi ha teatres i hi ha moltíssimes coses. Val? Què val fer una pel·lícula d'aquestes que hi ha cues en el cine per anar-les a veure? Que heu vist el pressupost de, potser la Marta amb arqueologia, potser amb el pressupost d'una sola d'aquestes pel·lícules es podria excavar Empúries durant 300 anys. Però, vull dir, esclar, jo he de repartir els diners i no m'estic ficant amb els del cine i en el teatre. Al final, el que m'arriba a mi a arqueologia em dona, perquè jo he parlat amb els caps d'arqueologia, pràcticament a mi em dona, diu, per pagar en els quatre que estan treballant en allà, per pagar la factura a la llum i per pagar el manteniment dels monuments que ja tinc assignats i que ja he heredat. I tinc això per alguna urgència que surti. Llavors, és clar, si a mi em surt que a Calella de la Costa, lloc turístic, em surt un gran solar que costa una ronyonada i mitja, és impossible que jo el pugui comprar. I no li aniré a demanar als de dalt, que ja tenen repartits els diners, escolta, que vull comprar això. I llavors neix el problema. I ens hem d'inventar coses com això. Què ha passat aquí? Ha passat que l'edifici, naturalment, com hi ha hagut moviment social, molta plataforma, s'ha conservat l'edifici. No s'ha enderrocat. Però no han fet, o sigui, no ha arribat prou aquesta valoració a que l'edifici que va al damunt, pues, es tingués que amoldar, diguéssim, a les estructures que hi ha a sota. Senzillament, el que hem fet és el mateix que teníem pensat, que més d'un pàrquing, pues, hi ha restes arqueològiques. Però, esclar, hi ha 50.000 columnes en allà que treuen la visió i tal. En aquí hauria d'haver sortit, es veu que no en tenim ja, un Gaudí, la terra d'en Gaudí, pues, que fes, diguéssim, he de canviar els planos. O sigui, és clar, però tot això repercuteix contra els pressupostos i les empreses, no. Però el que i dintre de la línia el que estem veient és dir, aquesta valoració del patrimoni, aquesta valoració del patrimoni, a què li donem més importància? Quan hi ha una confrontació amb interessos, doncs, econòmics o patrimonials, què va pel davant? I algo similar passarà amb el que ens, sí, amb el que acabem de ara sortit diverses vegades, Cala Madrona està repetint el mateix, és exactament el mateix de per lo que jo vaig venir a cridar aquí fa 30 anys, que era l'Eroski, que ara és Parc Central de Tarragona. Passava exactament el mateix. Hi havia unes restes molt importants de la mateixa època, a més. O sigui, sembla que aquesta època aquí la tenim. Bueno, unes restes que, a més, segons els acadèmics, era una basílica, potser no era modesta, aquesta sí, però aquella no, que estava dedicada a Santa Tecla. O sigui, estem parlant de la patrona de la ciutat. No va haver manera.
no va. El que vam traslladar, entre cometes, els vestigis arqueològics, que eren quatre pedres que, per lo que sembla, la meitat es van perdre pel camí, i les van traslladar a un lloc diferent, que, bueno, que va ser dintre d'una planta del nou edifici, que, a més, com tenia 50, sí, una planta de soterrània, però, a més, com ara tenim, a més, li va correspondre amb una planta que era inferior de quan estava a la realitat, per tant, i no entraria més en el cas del Parc Central perquè, bueno, m'atabalaria. Però que la Madrona està seguint el mateix. La gran decisió que ha pres l'Ajuntament de Mataró és traslladar aquestes restes a un altre lloc. Però, bueno, però és que aquestes restes que veieu aquí és part del jaciment. Allò que dèiem de, per decidir, hauríem de decidir si és important o no quan tinguem una visió global del jaciment, no? Però és que aquí no la tenim, aquí la tenim parcial i sabem per prospeccions que s'han fet, sondejos, no?, de que el jaciment és molt més gran. Estan reservant un espai suficientment gran per anar portant en allà els vestigis o es posaran una sobre l'altra? I que, val, estan aquí les teles blanques que veieu, les estan protegint per quan es desmuntin i traslladar. Això està decidit i és legal. L'article 32 del decret de desenvolupament d'intervencions arqueològiques i paleontològiques diu el trasllat. O sigui, autoritza els trasllats sempre que no sigui possible mantenir-los en el lloc. Vale. És possible mantenir-los? És impossible? No, però depèn de l'argument el que hem vist, com ho interpretes, clar, la interpretació, veure qui guanyen aquí, com interpreto. Ells et diran, no ho podem fer, però, bueno, però jo interpreto, això no és impossible, estem en el segle XXI, per favor. Ara hi ha gent que agafa així un tros de ferro així de petit, se l'ensenya així i l'envia i te'l col·loca a Marte en el racó on t'han dit. O sigui, perfecte, a més, al mil·límetre. Llavors, som capaços de fer això i no som capaços d'això? És que no. I ara. I en altres casos, porto casos d'actuals, d'ara mateix. Aquí, aquest és un cas també molt curiós, Cal Macià de Vallbanya, que aquí està demanant les plataformes cíviques, estan demanant que es protegeixi aquesta masia o el que queda d'aquesta masia, perquè aquí queda molt bé amb la foto, però el sostre ja no hi és, la masia està molt malament. Vale? Però que es protegeixi. Es protegeixi com a bé cultural d'interès nacional, perquè és bé cultural d'interès local. Però llavors es veu que amb això no n'hi ha prou, perquè l'Ajuntament diu, sí, és responsabilitat meva, però no té recursos suficients i bueno, està aturat. I llavors els veïns, pues, han dit, o la plataforma ha dit, fem-la bé cultural d'interès nacional, que a vegades és la ignorància aquesta. Estem utilitzant la llei no amb el sentit que té de protegir el patrimoni, sinó com a arma. O sigui, arma en el sentit de que com no el meu patrimoni amb el bé cultural no n'hi ha prou al local, doncs el farem nacional, el farem patrimoni mundial. I llavors passen les coses que passen, que van a parar a patrimoni mundial coses que dius com ha anat a parar aquí. I aquí doncs, la gent està utilitzant en aquest sentit, eh? En aquest sentit. Però aquest és curiós perquè la Generalitat els ha dit que no. Els he dit que no perquè no té la prou significació ni artística ni històrica com per tenir la categoria de bé cultural d'interès nacional. Val? Però, bueno, però ells diuen, bueno, però és que això és Cal Macià. Cal Macià, aquí el president Macià anava, es veu que no és del Macià sinó que era de la dona de Macià i quan feien doncs, vacances hi anava. I llavors diu, vale, en Macià anaven allà a passar 15 dies, però això no és una significació. Ara hi ha un contraatac
per part de la... que no sé si seguiu a les piulades de Twitter, ho heu vist, ho estan dient, que estan a punt de treure un llibre en el que han intervingut bastants acadèmics, en el que donen testimonis i documentació conforme en Macià, doncs, per les èpoques que estaven aquí, feia realment política, o sigui, rebia consellers i havia fet diverses, o sigui, que era política, era història de Catalunya. I per tant, aquesta masia, doncs, sí que tindria... Això seria excepcional, perquè la mateixa llei et diu que una vegada s'ha demanat, si diuen que no, t'has d'esperar 2 o 3 anys per tornar-ho a demanar. Però com ara estem en un món que va així com va, doncs com hi ha tanta pressió, doncs sembla que la Generalitat ha dit que apuntaria. Una altra cosa greu que ha passat és que ha sortit aquests dies un alt càrrec, no sé quin és, no, ni el diré, que teòricament dels departament que defensa el patrimoni, dient que no val la pena declarar-ho bé cultural d'interès nacional perquè amb el bé local està suficientment protegida. I això no és cert. O sigui, estem veient que aquesta ignorància de la legislació ja afecta a càrrecs que moltes vegades aquests càrrecs són més polítics que tècnics. Vull dir que estan col·locats... Tothom pot ser conseller d'Economia un dia i conseller de Transports un altre, i sembla que siguis. És un gestor, no té per què... Però, esclar, queda molt malament, de veritat. Una altra cosa que tenim que avançar és, esclar, la diferència aquesta de que els tècnics de la Generalitat han valorat que Cal Macià no és, però no té la identitat suficient. Però amb això ens estem desviant de la voluntat quasi o de la percepció de patrimoni que està tenint actualment la societat. Un indicador fa, ara no sé quants anys fa, 2 o 3 anys, encara feien les batalles monumentals a la televisió, aquí de TV3, i la gent doncs, votava quin era el monument més, el millor monument o el més important pels catalans. I mira que en tenim de monuments, però el guanyador de la darrera etapa va ser el Poble Vell de Corbera d'Ebre, que ja em direu, és bueno, guerra civil. Penseu que la guerra civil, jo per primera vegada, ara farà un any i escaig, que per primera vegada he sentit a dir a un responsable del Servei d'Arqueologia de la Generalitat que els vestigis de guerra civil són jaciments arqueològics, perquè fins ara ni ho eren. Era l'excusa perfecta d'allò dels arqueofortius. No, jo estic buscant coses de la guerra civil, no estic... Era l'excusa perfecta. No? Pues ara ja són jaciments arqueològics, ara ja és patrimoni oficialment. Però, és clar, una cosa és dir-te això i l'altra és posar que el monument més important de Catalunya és el Poble Vell de Corbera. Ens estem distanciant una mica el que són la sensibilitat popular de la que és els acadèmics. Igual ha passat fa poc i segueixen encara en lluita amb l'estació de Sant Feliu. I em direu quin valor arquitectònic, històric i tal. L'únic valor històric que té és per la gent del poble que agafava el tren per anar a treballar cada dia i venien. Però allà em sembla que no han aconseguit cap figura transcendent del món, no?, que hagi trepitjat aquesta estació. Però ells, patrimoni, segurament aquesta estació anirà a terra, perquè, és clar, és un bé social que es fa. Cuidado, l'enderroc d'aquesta estació ve motivat perquè, finalment, després d'anys també d'una altra lluita paral·lela, es soterren la via ferroviària i, per tant, han de fer el forat perquè, és clar, no hi ha una altra manera. Allà, justament en allà on està l'estació, ha d'anar el forat, o sigui, no ho podem modificar. Bueno, haurem d'anar a les facultats d'enginyers i d'arquitectes, doncs, a dir que...
I una altra, i potser ja que us porto, és la sala de Viladrau. La sala de Viladrau està darrerament en xarxa perquè, i que ja l'hem citat, hi ha una persona que ara s'ha posat a la xarxa a defensar masies i tothom s'ha apuntat al carro i tothom sembla descobrir que les masies estan fetes caldo. No? I ara, pues, una de les iniciatives que hi ha és protegir la sala. La sala, perquè hi havia un famós bandoler, és el cap i casal d'aquell... Ara no em sortia. Aquest, en Serrallonga. Vale? Doncs, aleshores, gràcies a aquesta iniciativa, sembla que l'aguantarem, que no caurà a terra, perquè ara se deia que per les aportacions que ha rebut ja li podran arreglar el sostre i ja no s'anirà avall. Però penseu, atenció, que aquest edifici està declarat bé cultural d'interès nacional. Per què? Probablement perquè la torre aquesta torre circular que veieu aquí, és clar, és una torre de defensa i per tant pel decret tal, i aquí pues, no se'ls hi va ocórrer pues, intentar colomar o treure, i llavors s'ha quedat com a bé cultural d'interès nacional. Això vol dir que aquí hi ha hagut una desídia per part de tothom. La llei obliga en el propietari al manteniment del bé cultural, vale? Però si el propietari no pot, perquè és clar, a vegades... Vaja, allò que diem, una càrrega. Jo ara me'n donen una herència que he heredat un castell. Ostres, i ara l'hauré de conservar perquè no el puc tocar. No té. Però és que la llei preveu que si el propietari realment no pot, perquè no sigui un d'aquells que digui que no pot, però perquè tal, no? Perquè ho té a Suïssa. Doncs la Generalitat o l'administració corresponent ha de intervenir. La legislació protegeix el patrimoni, no protegeix en aquell senyor ni la Generalitat, sinó el patrimoni comú de tots. L'administració, i mai més bé el nom que té, es diu així, o li diem així, perquè és l'administradora dels béns dels ciutadans. O sigui, són els nostres administradors. Els propietaris d'aquests béns, dels béns culturals, som tots nosaltres. I ara compte, perquè heu entrat aquí amb unes expectatives de patrimoni i en sortireu amb moltes més, perquè, és clar, us acabeu d'assabentar que tot aquest patrimoni és vostre. L'administració l'únic que està fent és administrant-lo. Vale? Per tant, s'hauria d'exigir més si realment valorem aquest patrimoni. Si no... A veure què surt. Sí, l'educació. És potser la solució definitiva. Jo la porto sentint 40 i si me n'és 50 anys enrere, tothom et dirà, i és veritat, que l'educació és la clau, perquè hem de ser educats, ho hem de tal. Quan anem, ara heu vingut, no sé, potser m'equivoco, però m'imagino que cap de vosaltres, ni dels que ens estan en línia, porten el codi penal a la butxaca. O sigui, una còpia. I per què l'has de portar a la butxaca? Doncs perquè qualsevol cosa que feu en el carrer, si us empipeu amb algú i tal, vosaltres, abans de donar-li un cop o fer alguna cosa, doncs consulteu si es pot o no es pot fer. No? Vosaltres ho feu, això? O sigui, aneu pel carrer i dic, a veure, semàfor un vermell, vaig a consultar. Es pot fer, no es pot fer. Aquest m'ha insultat. El puc liquidar, senzillament? No puc. Vale? No. Oi que no? Perquè ho sabeu. Perquè teniu interioritzat unes normes que ja les teniu. Vosaltres no us imagineu que no, si necessiteu calés, no es pot entrar en un banc i dir pues dona'm tots els calés que hi hagi, vale? És un atraco, el que vulguis, i me'ls emporto. No es pot, però és que hi ha moltes coses d'aquestes, no se us acudeix, no sabeu si això està en el codi penal article tal. Llavors, per què
en patrimoni, sempre que anem a discutir o amb algú, amb un ajuntament o amb algú, sempre tenim que anar amb la llei i a dir això no es pot, això sí, això tal. No, perquè no ho tenim interioritzat, és aquí el que ens falta. En aquí, si ho tinguéssim interioritzat, i atenció, gran notícia, els polítics no són extraterrestres, o sigui, són gent com nosaltres, són ciutadans. Per tant, si aquests ciutadans, tots els ciutadans, sapiguessin i tinguéssim interioritzat que aquest patrimoni no es pot tocar, aquest patrimoni és nostre, aquest, val? És que ningú ja es plantejaria, ocupessis el càrrec que poguessis, que jo, per exemple, doncs, pogués fer aquell edifici sobre la vila romana de Calella. I si hagués començat a fer unes obres a Calamadrona, a Mataró, i sortissin aquells vestits tan importants, jo ja sabria, perquè sé el patrimoni, que allà no es podrà construir. M'hauré de fer una altra cosa, hauré de fer un altre programa, doncs, per solventar el tema. Però mentre això no ho tinguem, sempre hi haurà algú. És el que a vegades es diu. Si en aquesta xerrada que hem intervingut els tres, en aquí haguéssim vingut, diguéssim, amb un èxit d'audiència increïble, a Barcelona i voltant, 4 milions de persones, vinguessin 4 aquí, o 4 i pico, val? I tots sortissin després d'aquesta xerrada tan impressionant que hem fet, supersensibilitzats pel patrimoni, és veritat, té raó, val? Només que n'hi hagués un que se'ns hagués adormit en la conferència o que no hagués vingut, només un, aquest un, durant la nit, es podria carregar, destruir un d'aquests patrimonis. Perquè aquests patrimonis tenen el de que no són renovables. No. Una vegada han desaparegut, desapareixen. I una vegada l'hem trencat, el restaurem. Però quan el restaurem, llavors arqueòlegs anem i quan facis... De quan és aquell patrimoni? És dels romans o és d'abans d'ahir, de quan el vaig restaurar? De quan és el pont famós de Martorell? Aquella arcada que hi ha és medieval o és de 1961, quan la van fer? Perquè resulta que durant la guerra doncs, el van dinamitar i se'l van carregar. Després van fer una restauració. Llavors, el pont aquell, que nosaltres diem els ponts romans, el pont... És romà o si és un... O és a dir, el valor tindrà un valor, però hi ha valors que els ha perdut. El valor d'antiguitat ja no té 2.000 anys. O té, bueno, l'arcada és medieval, no en té 500. Vale? Bueno, i aquesta és de fa 15 dies. La imatge no és dos defensors de patrimoni natural, que serà una altra, però no se'ls acudeix una altra manera doncs, que anar contra el quadro, vale, i amb altres coses. Això s'està posant com de moda. Si estiguessin educats, sabrien que això no es pot fer. Ja no, ni se'ls ocorreria. Vull dir, ja ho trobarien com una bogeria. Més escandalós del potser ho trobeu vosaltres. I ara, sí, corre. Això és per acabar ja i quasi dir que per no donar el mal de gust de boca de que tal. Estem fent educació, va bé, vull dir, ja cada vegada hi ha més gent, però és el que us he dit fa un moment. Aquí hi ha moltes persones, però en falten moltes d'altres. I és un patrimoni tan sensible que només que n'hi hagi un fora d'òrbita, doncs se'l pot carregar. I us donaré una altra notícia, ja que hi som. D'ahir, ja no d'ahir. Ahir, a Tortosa, els jutges de Tortosa, es va jutjar una persona que l'havien enxampat, la policia en plena acció, espoliant un jaciment. Val? I el van jutjar i condemnar. No entraré en més, això. Només dir-vos que aquesta persona és professor d'institut. Llavors, estem parlant d'educació, quina educació estem donant o tindríem que fer més filtres en aquí, perquè quina sensibilització vers el patrimoni transmetrà aquesta persona
vers els seus alumnes. S'està complint una vegada més, i amb això així, ja més que res, perquè avui, entre, suposo que altres coses, és el Dia Internacional de la Lluita contra el Tràfic Il·lícit d'Antiguitats. Doncs, entre els que es dediquen en aquesta, no en aquesta activitat, sinó a estudiar aquesta activitat, i hi ha el que es coneix la llei de Chippendale, que és un arqueòleg britànic, i que diu, bàsicament, que per més por o més et pensis que la cosa està malament, la realitat és molt pitjor. O sigui, lamentablement, s'està complint això. I em sembla que sí, ja ha acabat. Doncs moltíssimes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan Carles, que ha estat evidentment molt just suggerent, em dona moltíssimes idees. I ara ve el torn de paraules, ara si hi ha algú que tingui alguna pregunta a fer, alguna idea a suggerir, doncs li passo el micro. Estan... Se'm sent? Bé, va. Bueno, bona tarda. Em presento, em dic Xavier Sanau Genguera, soc doctor en història i soc expert en la història de la moneda. He vingut expressament per sentir la primera d'aquestes intervencions sobre patrimoni i us he de dir d'entrada que estic molt decebut per dos motius que us m'agradaria explicar-vos. El primer motiu és perquè en unes jornades de patrimoni s'ha de parlar de lleis. De lleis, s'ha de parlar de lleis. A mi m'han agradat molt les primeres intervencions. Hi ha 4 sessions, eh? Sí, sí. Però he vist els títols de les altres i m'ha semblat que no se'n parlaria massa. I s'han parlat només amb una intervenció de lleis, els altres m'han agradat. Però crec que el més important, perquè al final és el que defineix la conservació no del patrimoni, són les lleis. I de lleis a tot el món són molt diferents, que per això són discutibles, perquè quan els talibans d'Afganistan destrueixen uns monuments pagans, utilitzen la seva llei de patrimoni, la seva. I nosaltres ens hem de preguntar si la nostra llei de patrimoni és l'adequada o no. Per exemple, a Anglaterra hi ha una llei molt diferent de patrimoni. Hi ha la Treasure Act, que no se n'ha parlat, i es podria aplicar a Catalunya o ja no, a Espanya, la Treasure Act. Us explico, per exemple, un aspecte de la Treasure Act en què consisteix. Pues consisteix en que allà està permès la utilització, la buscar tresors. Es pot utilitzar un detector de metalls per trobar un tresor i llavors hi ha un comitè d'experts del British Museum que decideix si aquests tresors valen la pena o no. Bueno, d'entrada, en lloc de posar la presó o de perseguir judicialment el que ha trobat el tresor, l'accepten i el feliciten. I després es miren si el que ha trobat té algun interès. Si no té cap interès, li tornen, no li roben, li tornen. I si té algun interès, li compren a preu de mercat. Jo ho sé, perquè a més jo he publicat llibres i molts s'han presentat aquí, un dels quals és el de les monedes de Vespasià de la Tarraconensis, que va venir, van fer el llibre junt amb l'Ian Carradice, que en aquell moment, fa uns anys, era el cap del servei del British Museum del Regne per avaluar tots els tresors que portava la gent. Això és un win-win. Allí s'aporten un patrimoni que queda tot fitxat i regulat i després pot tornar o no el que l'ha trobat o el posseïdor, però el British Museum en té tota la informació. Aquí la gent, si troba alguna cosa, l'ha d'amagar, perquè les lleis, com que no estan ben desenvolupades, no es tracta que les lleis siguin bones o dolentes, no estan desenvolupades, la gent, quan troba alguna cosa accidentalment o no, l'amaga o la intenta treure del país. I això aquí perdem tots. Llavors, em sap greu que no es parli més d'això, de les lleis, i em sap greu una altra cosa, que aquí us afecta a la secció històrico-arqueològica. Perquè, esclar, jo he estat uns 20 anys secretari de la Societat Catalana d'Estudis Numismàtics. I la Societat Catalana d'Estudis Numismàtics
porta més de 20 anys, molt abans de que jo hi fos, reclamant una veu sobre el patrimoni. I hi ha més informes, i hi ha més la seva opinió. I no se l'ha convidat. Bé, crec que no se l'ha convidat perquè ara no en formo part. I que més que no hi ha ningú amb una taula de... Home, sí i no. És un informe transversal que pot tenir conseqüències de futur. Perquè al final el que estem decidint aquí és com evolucionarà el patrimoni. Nosaltres, per exemple, a la societat, insistint en el tema dels buscadors, dels detectors de metalls, sempre hem defensat que ells han enriquit el patrimoni, l'han enriquit. I us puc posar exemples. Contestar ràpidament. Sí, no. A veure, evidentment, això està dedicat al doctor Alay. Això està dedicat al doctor Alay. Sí. Contesta-m'ho, però deixa'm després un torn de rèplica, sisplau. Mana? Que sí, el tresorar, que hem parlat. Per què no? Perquè el tresorar és anglès. La legislació britànica, el món jurídic britànic, parteix d'una branca que ve de diferent. D'Europa. Vale? Nosaltres aquí, a tot el Mediterrani, venim del dret romà. Són dos drets diferents. Llavors, la valoració, podríem dir ja que que fem del patrimoni és diferent. La valoració britànica parteix de la propietat privada i aquí, en canvi, el fem públic. Vale? Des de 1985, tots els béns arqueològics són de domini públic i estan fora absolutament del comerç, de la propietat privada, etc. Les monedes, entre altres molts elements, són béns arqueològics quan estan contextualitzats en un jaciment. Vale? Existeix l'obligació de que quan algú descobreix, no buscant-ho amb un detector, sinó quan s'ho troba algun bé arqueològic d'aquells, immediatament, posen 48 hores, jo no els hi deixaria tant, ho han d'avisar a la Generalitat. La recerca a part, perquè no se'n parla molt, la recerca indiscriminada amb detectors de metalls, sí, a qualsevol lloc, es pot fer, però amb unes condicions. Per exemple, qualsevol cosa que es trobi, i és des del segle XIX, o sigui, no vol dir que no estigui regulada ni desenvolupada, des del Codi Civil, s'ha de donar a l'Ajuntament corresponent, perquè allò que un es troba no és un objecte que ha sortit un bolet, sinó que és d'algú, que potser a la platja aquella on estan prospectant, aquella tarda ha perdut aquella joia. I llavors, la llei diu que l'Ajuntament ho ha de tenir en dipòsit durant 2 anys. Si en 2 anys no apareix el propietari, llavors se li donarà al descobridor. O sigui, està tot... No hi ha... És exactament així, la llei és exactament així. És així. I de fet, ve d'època medieval. Perquè d'època medieval, per buscar un tresor, ja s'havia de pagar un impost. No, perdó. En època medieval, el que hi havia era... L'allatgo de tesoro està en el Codi Civil, que és diferent a el que és l'arqueologia. Vale? Hi ha l'allatgo de tesoro que encara hi és. Això és el medieval. I que llavors, i pensem que fins a 1985, i aquí tenim els problemes que jo enfronto, i aquella medalla que ha sortit al principi, és això de quan reculls una moneda o li trobes en algú una moneda en possessió que no ha declarat legalment, vale? Has de demostrar que és posterior a la troballa a 1985. Per què? Anteriorment, a 1985, les troballes eren propietat del descobridor. Llavors, és clar, sí, era propietat d'aquella persona, això, però a partir de 1985 no. Això entra dintre d'aquelles lleis inaplicables, evidentment. Però és igual, això ara no vull discutir la interpretació de la llei, perquè al final amb una llei, la que sigui, li fas un reglament diferent, això canvia. O sigui, l'Estat pot dir tot el que està dit sota terra pertany a l'Estat. Però després pot fer un reglament i dir, però l'Estat pot renunciar a les coses que no m'interessin. Això es pot fer. O sigui, les lleis es poden reglamentar sempre. Però ara no vull entrar en això. Jo us vull explicar, perquè això no ho sabeu, per què la Societat Catalana d'Estudis Numismàtics, que és una societat filial d'aquesta casa, defensa i creu
que els detractoristes de metalls han contribuït brutalment al patrimoni del país, i us ho explico. En Joaquim Botet, sabeu qui és en Joaquim Botet? Va ser el que va fer un dels primers llibres, o potser el primer gran llibre de l'Institut, que van ser les monedes catalanes, el 1909. Quan va fer aquest llibre, en Botet coneixia... Ens estem afilant per un tema que no és el que hem plantejat aquí. Us, jo us... Només... Us ho volia explicar. Jo, com que estic a la taula, sí que agraeixo el debat que s'ha generat i penso que és suggerent perquè després en l'informe s'incorpori la qüestió que has plantejat, perquè ell t'ha donat una resposta i és interessant. No calen els detalls, però el global està interessant. Ja veiem. Gràcies. Ja. A veure, coneixem el tema. Eh? I especialment ell coneix el tema, o sigui que el recollim i ja està. I... A veure si hi ha algú més que tingui alguna pregunta a fer. Doncs, aviam. Jo el que demano és una certa brevetat. Agrair molt els tres ponents que ens han fet aquesta conferència perquè ens han il·lustrat molt. Moltes gràcies. I només volia fer un petit comentari, si m'ho permets, que el senyor Lai, tal com ha presentat les coses, són engrescadores i t'ho apoio molt. Excepte, et voldria fer un petit comentari, que quan dieu que una masia, per exemple, quan hi ha una torre, ja està acollida per la llei, i diu, i llavors, ai senyor, qui la comprarà? Jo crec que aquest missatge és dolent de transmetre. Al revés, jo faig el missatge de dir quina sort, ara tens un valor afegit, que és que la teva casa és patrimonial. És un suggeriment. En general, la societat en general no pensa el mateix, aquest és el problema. Hi ha molta gent que no... sortim a la muntanya i veiem quantes... Sí, el missatge es transmet i és el que estem fent. Transmet el missatge que esperem que, pues, que arribi a bon port. No, de cap manera, al revés. Aviam, algú més? No, jo volia aclarir, és l'estructura del que és l'informe transversal. Perquè sembla que hi ha una confusió. És a dir, si aquí féssim un congrés o un col·loqui, o el que sigui, obert, en presentació de comunicacions, etc, podríem estar dos dies i podríem tractar molts temes. No és aquest l'objectiu de l'informe transversal. L'informe transversal té l'objectiu de plantejar una sèrie de qüestions i de reflexionar-hi una mica, però no per solucionar res. D'altra banda, jo demanaria una mica de prudència quan es fa un judici sobre una cosa que és molt esquemàtica com el programa. Tenim tres sessions més. En una d'elles, perquè ho conec, doncs, de què es parlarà molt de legislació, molt, que és la segona. Avui tocava només parcialment part d'aquesta. No, volia aclarir això perquè és que, si no, no anem... No, sobre això només aclarir, a veure, no he parlat de legislació, perquè és diferent, jo només he agafat la llei com a referent per mundar del que està passant, de la significació d'haver tocat la llei, com em sembla que he expressat ja en la primera o segona diapositiva, és que era la constatació de que l'existència d'una llei ens donava doncs, de que la societat valora aquest patrimoni. I llavors, a partir d'aquí, a veure si això realment passa o no passa, si realment l'estem valorant. El concepte de transversal dels informes que fem a l'IEC té que veure fonamentalment amb que som diverses seccions amb moltíssimes especialitats i àrees de coneixement i el que es tracta és d'un tema comú, en aquest cas enguany és el patrimoni, tots i cadascun de les seccions estan aportem
jo vinc de la de Filosofia i de Ciències Socials i sóc la vicepresidenta, aportem persones de, normalment de dins de propi de la casa, de la pròpia secció, o suggerim algun expert o experta extern per a que ens parli. I ahir va, és el concepte transversal. Per tant, cada vegada que fem un informe transversal és una de les seccions, diríem, la que coordina generalment o és el responsable. Però totes i cada una de les seccions, per això hi ha persones diferents que venen de mons acadèmics o professionals diferents. És a dir, jo volia explicar-lo perquè l'informe transversal vol dir així. Hola, bona nit. Nosaltres hem vingut a Molins de Rei, que tenim un museu, que no és ben bé museu, és col·lecció inscrita, però efectes pràctics per nosaltres continua sent museu. Però per les coses que heu dit aquí, penso que heu tocat un tema que ens ha preocupat sempre, i no és de Molins de Rei, crec que és de tot arreu. Quan heu parlat del valor del patrimoni i tot això, no cal que ho discutim, ho tenim, els que estem aquí crec que ho tenim molt clar, no ens hem de convèncer de res. Però hi ha aquesta qüestió que deien per què ha de servir el patrimoni de cara al futur. Jo cada vegada constato que les generacions que pugen estan molt lluny, lluníssim, inclús familiars nostres, que els nostres fills fins i tot, que han estat visquent amb aquest ambient a casa i estan anys llum d'això. No? Llavors, si tenim que tenir un diàleg amb les peces, per exemple, i les peces parlen, entre cometes, vol dir que algú les ha de saber escoltar i les ha de saber interpretar i, a més, els ha de saber fer les preguntes adequades. Però com que la societat no ho ensenya, la gent que està lluny dels museus no farà el pas. Per tant, si volem tenir èxit amb aquesta, diguem-ne, repte, qui ho ha de fer és els museus. Llavors, la qüestió és què han de fer els museus per ser atractius, perquè hi hagi un diàleg entre la societat i les peces que el museu té possibilitats de fer parlar, però resulta que l'idioma en què han de parlar no el saben utilitzar. I llavors, aquesta per mi és la qüestió clau, perquè tot roda al voltant d'aquí. Si no hi ha públic, una botiga es pot posar i no vendrà res. Per tant, si tenim uns museus fantàstics, però la gent no els sap interpretar perquè no sap què ha de parlar amb ells, passa allò típic, no? Aquest museu, ah, ja hi vaig anar, és de Molins de Rei, hi ha gent que et diu, ja hi vaig anar fa anys, no hi torno. Si tens un amic amb qui vols parlar, no hi parlaràs un cop a la vida, no? Suposo que aniràs mantenint un diàleg. Si el museu és viu i té uns atractius, que això seria, per mi, el quid de la qüestió, descobrir quins podrien ser útils, aquí es resoldria, no diré tot, però molt. I aquesta, per mi, és el repte més gros que tenim ara als museus. Com aconseguir que les noves generacions s'hi apropin i que descobreixin aquests valors que tots tenim clars d'història, d'arrels, i precisament un museu local crec que és l'eina més útil perquè la gent nova que ha nascut en el poble i els que han vingut de fora sàpiguen on trepitgen i què és allò on estan visquent. I perquè els carrers tenen el nom que tenen, perquè tenen la configuració que tenen, perquè hi ha unes restes, diguem-ne, històriques. Com a Molins de Rei tenim Sant Pere del Romaní, que és un bé cultural d'interès nacional, no? Que sí. I després tenim el Palau Requesens, o que tenim. Però com que el que tenim, important no és que sigui molt important i en un concurs d'edificis guanyi, és el nostre. És el que hi ha a Molins de Rei, com hi pot haver-hi en una altra població, no? Per tant, crec que aquesta és la gran qüestió. Com aconseguir que la gent jove, els que ara estan, diguem-ne, a fora tota la vida, a mitja edat, siguin els que agafin la baula de seguir. I per tot a més, jo crec que s'arreglaria molt fàcilment el reste. Que a mi contestar, jo diria que s'ha de treballar molt. S'ha de treballar molt. I abans he volgut dir massa coses, segurament, però en els museus, diríem, i arran de la Covid això va ser molt clar, perquè quan vam estar tancats va servir per reflexionar sobre moltes coses, vam fer molts fòrums locals, nacionals, internacionals, perquè tothom està igual, no ens passa ni a Molins ni a Barcelona. Quan vas a Hamburg o vas a Amsterdam debatem els mateixos temes quan estem a les xarxes internacionals. Vull dir que és igual per tothom. No ben bé, però en general els problemes són els mateixos. El que vull dir és que una de les coses que vam arribar una mica a la conclusió era de dir, si el patrimoni és públic, els museus són públics, estan a l'abast de tothom, tant és meu com el de la senyora Maria o del Joan o del Josep. No podem pensar, és aquesta idea potser una mica
prepotent, diguem-ho així, que hem tingut al llarg de dècades, no? De pensar que teníem el coneixement, teníem l'expertesa, etc, etc, i organitzàvem una sèrie d'activitats o de lectures, no? I les oferíem als petits, als menuts, als departaments d'educació, que van tenir molta força fa molts anys i que van fer molt bona feina. Ara la societat ha canviat tot. Vull dir, no cal que ens ho expliquem. Els nostres fills, els nostres nets, etc. Vivim en un món que no té res a veure amb un món de fa 15 anys, no de fa 50 o 100. Aleshores, com que tot està... ens veiem obligats a viure d'aquesta manera tan, diríem, canviant i, en certa manera, massa apressada, diguem-ho així, s'exigeix i ens hem d'exigir, parlo així des dels museus, ara, un canvi. Diríem, si nosaltres no ens hi posem, malament rai, diríem, no hem d'esperar a que vingui l'Ajuntament i ens doni diners per fer no sé què i no sé com, perquè tot no s'acaba amb diners, s'acaba en estar al dia, estar a la guai, tenir les antenes posades, sortir al carrer, veure quins són els temes, i a la millor, amb els temes més estranys, per tradicionalment i acadèmicament parlant, pots enganxar la canalla, pots enganxar el jovent, que això és el que estem veient que passa, fent unes activitats que potser fa 10 anys no hauríem fet, o fa 20 anys. I és la manera, ara jo no li puc donar una fórmula i dir, perquè després t'has d'adaptar, doncs, al Museu de Molins, o al Museu del Disseny, o al Museu Nacional d'Art de Catalunya, tothom a partir del seu, no? I l'atractiu que tenen els materials que tenim, no? I jo per això de vegades penso que els museus que no són els grans museus de belles arts tenen més facilitat per, de vegades, atraure la gent, el jovent, el públic del carrer, que som tots, que no pas... jo he sentit moltes vegades a dir persones que no van als museus d'art contemporani perquè allò és un món que no entenen, que és com una barrera, no? Que podeu dir, ja ens podem fer càrrec que puguin passar aquestes coses, no? Fins i tot els que som, diríem, del gremi, per entendre'ns. Però, clar, a la gent els has d'obrir. O sigui, nosaltres teníem una màxima en els últims anys i des de... no sé si s'hi han fixat, però jo he posat, els museus són essencials. Quan ens van tancar, ens van confinar, ens van enviar unes notes i ens van dir, no sou essencials, no som essencials. Qui era essencial? Els hospitals, o la salut, el món de la salut. Bueno, això ja ho entenem tots, no? No cal que ens ho expliquin. Però a mi em va tocar la fibra, això de no som essencials. Per què no som essencials? Bueno, perquè no podíem sortir de casa, ja. Però vam fer una mà de feina via digital, una mà de feina i una mà de programes i una mà de jocs als departaments d'activitats. No parlo de nosaltres en concret, nosaltres també, tants museus aquí a tot arreu, que teníem unes respostes de la gent. Bé, van passar unes èpoques difícils i estranyes perquè ningú sabia, no?, en quin món, en quin marc ens movíem. És una manera, vull dir, tenia un sentit tot allò. I a partir d'allà és quan vam començar a pensar, potser és que hem de donar la volta. El món acadèmic existirà sempre, però el món acadèmic és molt petit, ara, abans i demà passat. Ja sabem com tractar el món acadèmic. Jo ja sé com haig de fer una conferència parlant en el món acadèmic. Però a la millor em costa molt més tenir un grup de nanos de 10 anys i explicar la col·lecció de disseny gràfic. Posem per cas, no? Però això vol dir que s'ha de treballar, que s'ha d'aprendre, que nosaltres mateixos ens hem de formar. I això no és tan fàcil, eh? Jo ara sembla que faci volar coloms, perquè després resulta que tu treballes amb unes estructures i amb una ciutat i amb uns pressupostos i amb un, no? I amb un personal, un equip petit, i has de fer 300 coses alhora, que és el que acostuma a passar sobretot als museus locals, no? Llavors no pots aspirar a fer segons què, com de vegades veus en alguns grans museus, no? Que quan vas, bueno, quines activitats, m'agradaria molt poder arribar fins aquí. Però no seria en cap cas, diríem, allò negativa, ni només no em complauria en criticar que no tinc prou pressupost o que no tenim prou suport.
que és veritat sempre. Crec que els que ens dediquem a aquest tema, en aquests mons, ja partim d'això. I a partir d'aquí, doncs avança com puguis, diríem, tira milles. I si tens un interès, doncs te'n sortiràs. No sé, no vull alliçonar ningú, tampoc, però vull dir que penso que hem de fer molta feina els que estem al front, les persones que estan al front, vaja, i en aquests equips, que són equips que cada vegada haurien de ser també més pluridisciplinars, on hi hagués gent de moltes matèries, no? De molts aspectes, que poguessin entre tots contribuir a entendre què és ara els temes, quins són els temes diríem d'actualitat, quins són els temes que s'ha de reflexionar, de crear pensament crític, que dèiem abans, i estirar els fils a partir del que tenim, diríem, no? Perquè, com us deia abans, crec que els museus, tots i cadascú, té la seva, no? La seva idiosincràsia i ha de treballar a partir d'allò que té. I el Museu de Molins és un museu local que té, pot explicar molt bé a la proximitat el que és, que representa, i alhora pot saltar a l'universal, perquè del local a l'universal i viceversa. Vull dir que no podem anar... Ara m'ha vingut al cap en Martí Boada, el naturalista, sempre que explica que per arribar a l'universal, no, s'ha de saber, no, s'ha de conèixer el local. No pots anar a saltar allà, a voler menjar-te el món, sí, a la millor surts de casa i no saps el que tens a la cantonada. Doncs això és una mica igual, intentar fer aquest joc. Jo no tinc cap solució, com comeneu, i he treballat molts anys, allò, moltes vegades amb una sabata i una espardenya, com diem habitualment, però és veritat que ja no soc pessimista, perquè quan treballem amb les escoles, que exemple del Museu del Disseny, que és el que puc posar, amb convenis amb totes les escoles d'art i disseny de Catalunya i algunes de més enllà, fins i tot del País Valencià, era molt fàcil, perquè la gent jove són unes esponges, estan oberts a tot, amb la d'eines i que tenim ara i tot plegat, però quan veuen una cosa a tocar, és el que deia, el valor presencial, no és igual anar allà i poder tocar la moto, com aquell qui diu, que veure moltes motos per internet, no? Doncs poso la moto perquè les col·leccions de disseny sempre són molt llamineres, no? En aquest sentit, doncs, o la d'indumentària, una cosa de vegades que pot semblar, no sé, com tan antiga i tan lluny, no?, d'un vestit del segle XVII, quan estàs allà al davant, els nens es miren, no?, com vesteixen, no?, i s'explica, no?, una línia d'ara mateix de ser, com s'ha passat de ser vestits masculins a vestits femenins, a sistema binari, a sistema no binari, els temes d'actualitat, estem, no?, això ho sentim cada dia. Doncs amb les col·leccions d'un museu d'indumentària o amb les col·leccions d'indumentària, el millor que podeu tenir a Molins de Rei, que ara no ho desconec, es poden explicar aquestes coses. I els nens entenen coses, vull dir, els nens i els joves, no?, i els grans, perquè després poden fer molts tallers, moltes, vull dir que... I la gent, ja, allò que fem del InMuseu, amb l'Ajuntament de Barcelona, que s'ha anat escampant, no sé si a Molins ha arribat, però s'ha fet a l'àrea metropolitana, que és un dia a l'any obrir les interioritats del museu, no?, les reserves que anem nosaltres als magatzems, amb uns grups petits, no?, perquè no pot entrar tothom, no hi cava, no... allò és... Bueno, és allò, és un triomf, és un triomf. La gent veu el seu patrimoni, a més, el seu. No he vingut a parlar de museus, però resulta que ens han donat, tenim a València el museu que té el premi, no sé si ho heu assabentat, sí, el millor museu d'Europa. Sí. I la pregunta és com s'ho han fet, perquè al final és un museu... Jo tenia unes dades que no he dit, que si no mira les dades de visitants en museus d'antropologia, són els que més hi ha, els fons que més existeixen, perquè són, doncs, molt, molt populars, tothom té coses velles d'agricultura a casa o coses així, i són els menys visitats, i aquest país resulta que és el millor d'Europa. I què haurà fet? Doncs jo crec que la línia que estava comentant ella de la qüestió de la formació, la renovació, van renovar una activitat, el relat és importantíssim, que és el que expliques. Sí, clar. Has de tenir un relat distintiu explicat, que a més se renova. Ell, per exemple, tenia una sala sobre la ciutat
que s'havia envellit i l'han renovat, però clar, tenen els diners, han tingut una inversió potent de la Diputació, han tingut un personal que s'ha, molt de personal que s'ha renovat, i una cosa que podia ser interessant, estava ara mirant la vostra pàgina web, no? Així remenant, i pensava, per exemple, sembla que ho he dit, si teniu, aquí teniu un màster magnífic de gestió de patrimoni a la Universitat de Barcelona, que porta el Xavier Roger, company d'antropologia. Segurament, si aneu a la gent del màster i us diu, escolta, algú us faria un pla aquí un pla de col·laboració, un estudiant de fi de màster que treballi amb nosaltres, que faci les pràctiques, que faci algun... intentar fer un enllaç, perquè també posa que estan amics dels museus darrere, tal. Segurament no teniu uns grans fons per contactar no sé quanta gent, per tenir un munt de gent pensant en no sé què, però teniu un capital que és la proximitat d'universitats, el propi Institut d'Estudis, segur que també a la secció hi ha gent, no, clar. És a dir, que fer algun treball en aquest sentit, que és una cosa que el Museu d'Etnologia allí, que li han donat el premi fa anys, que està fent, però també he de dir que tenen un munt de personal. Pepa ho sap millor, que és una de les fundadores del museu, la tenim aquí a la sala, però tenen... Té molts anys el museu, però ha fet... Home, són uns quants ja, són uns 80 ara... Sí, però... Sí, no, efectivament. No, en comparació al vostre, que he vist que està fundat el 1953, he vist, no? El museu és antic, el Museu de Molins de Rei. La qüestió és que buscar alguna sortida d'aquesta per buscar, busquem en alguna cosa que en una entrada exterior, una possibilitat és buscar una associació en aquest tipus de treball, no? D'algú que del món de la museologia, d'un màster com aquest que dic jo, per exemple, us pugui servir, no sé, m'acut, no? Perquè, clar, efectivament, receptes, hauries de veure tot, hauries de revisar-lo tot a veure què és el que hi ha per saber. No, però, saber, tenir, però tenir col·laboracions amb, exacte, amb sí, gent de la universitat o de les associacions, bueno... Les xarxes de museus, que segurament estem en una xarxa de museus, sí. Si no, estem en una xarxa de museus, suposo. Clar, les xarxes de museus són importantíssimes en això, de la Diputació. El Museu d'Etnologia, per exemple, ell pilota... Això també és interessant. És un museu que una de les virtuts que té és que articula tota la xarxa de museus de la Diputació de València. És museu, doncs, clar, segurament haureu anat a alguna activitat de les que muntem, és possible, no? Però... El considereu com un museu nacional? És un museu provincial. Si fos aquí, seria un museu de la ciutat, de la... Però clar, com que la ciutat és un referent potent... A... No és provincial. Realment, la nacional ja no en queixaria. Sí, però no... No ho heu... De totes formes, si us hem donat ganes de fer-ho, doncs està bé. Si us hem transmet alguna cosa per poder. Moltes molt gràcies. Agraïm molt la vostra presentació. Una pregunta que podria ser si un sí o un no. Estem en el millor moment de sensibilització social pel patrimoni històric, arquitectònic, amb la història de l'humanitat, si posem, no anem a 40.000 anys enrere, però diguem a l'era cristiana, amb les tecnologies, amb el turisme, és a dir, hi ha molta més preocupació, hi ha molta més sensibilitat pel patrimoni, o hi ha hagut èpoques de la història de la humanitat que això era molt millor que és ara? És bona pregunta, eh? Però no us podem dir sí o no, no? No s'acaba. Jo seria optimista, per això, malgrat tot. No? Sí, jo diria que sí. Sí, jo diria que sí. El problema és que tenim una saturació, que d'això no n'hem parlat, però sí, una saturació, jo crec que ella ha parlat una mica d'això, sí, també. Sí, en veritat, tenim una saturació, que tampoc... Una saturació. Sí. Una saturació. Sí. I aquesta escalada d'ara, si anem a l'UNESCO, ja és una saturació. No, és perquè ha arribat un moment que hi ha coses, no? No, que ara... Tot és patrimoni, sí, tampoc. Llavors, ja se salva la caseta del gos, sí, de la senyora Maria. No, és que la caseta del gos no cal. No, no, faig aquesta broma perquè aquests dies també hi ha la caseta... No és la del gos, amb tots els meus respectes, de l'Institut, el que havia estat a l'Institut Botànic de Montjuïc, que és un tema que també està sobre la taula, si s'enderroca o no s'enderroca. Dius, sí que és una cosa el 29, però té sentit, val la pena? O és més car, de vegades, també hi ha un tema també de sentit comú, perquè això jo també m'hi he trobat amb les comissions de patrimoni, aquestes coses, no? Dius... És pitjor, diríem, mantenir-ho, que no té sentit històricament, i a més és més car, clar, en aquest cas, sí, no?
Bueno, sí, tu en saps no, més que ningú. No, només és dir, és cert, jo hi he estat ara ja no estic, però estava en la junta d'una entitat que es dedica a protecció patrimoni, que és SOS Monuments, i en allà estan arribant realment sol·licituds per patrimoni de coses que vull dir que no, que has de dir, és que al final s'hauria de protegir tot, i diguéssim, fem com això ara que dèiem dels béns arqueològics, tot és de domini públic, tot és patrimoni, i llavors el que hauríem de fer és al revés, no declarar o dir que és patrimoni, sinó no ho és, perquè sí, hi ha una sobresaturació, o sigui, tot, ho volen protegir tot, i cadascú té les seves raons. Aquí també bueno, ens hauríem d'aclarir una mica de què és patrimoni i què no ha de ser, perquè bueno, que si no, no podrem. Al final, jo els deia que no podrem viure en el planeta, perquè si no pots enderrocar res del que hi ha ni tocar res, hauràs d'anar ocupant espais. Llavors ens enfrontarem amb els de patrimoni natural, no? Perquè, i és clar, jo necessito noves parcel·les sempre perquè no em puc tocar cap de les que estan edificades, perquè tot és patrimoni. Jo puc dir una cosa? Jo penso que últimament hi ha una bona esperança en totes aquestes qüestions, i és que amb tots els temes aquests de Cala Madrona de Mataró o de la vila de Calella, està sorgint en el Maresme, com a mínim, que és una cosa que conec directament, una quantitat de gent i de gent que ja munten associacions i de moviments de defensa del patrimoni, que és una meravella que la gent es mogui d'aquesta manera i que estiguin pressionant doncs, des de baix cap a dalt. Ja? Ho trobo una bona esperança. I ara que estem tan optimistes per donar la per donar la contra amb l'experiència, compta també amb totes aquestes peticions de patrimoni, perquè jo també m'he trobat que hi ha moltes plataformes que darrere de la petició de que allò sigui patrimoni no hi ha interessos patrimonials, sinó que en són altres. Patrimonials particulars. És avui. És a dir, aquell edifici, tu per què no vols que es faci? Perquè és patrimoni realment? O és perquè si en allà es fa aquell negoci que tenen previst fer, afectarà en el meu negoci? I llavors, és clar, la bandera, penseu una cosa que els dic sempre quan hi ha, sabeu quan es protegeix més patrimoni? En els anys anterior, a l'any anterior a les eleccions municipals. Perquè llavors tots els alcaldes us diuen que sí a tot. Llavors és la qüestió de demanar patrimoni. I llavors, i també sempre s'apuntaran en aquestes plataformes l'oposició a l'Ajuntament. Però l'oposició a l'Ajuntament, és clar, aquells estan allà realment perquè valoren el patrimoni o és per una altra cosa? Què farien aquestes mateixes persones si estiguessin en el lloc contrari? Que això s'ha vist a vegades. És a més, també tenim que tenir aquesta reflexió, que vol dir, estem contents, hi ha molta gent, però mesurem realment, és la pregunta, valoren el patrimoni o al darrere pot haver-hi... Els moviments aquests que et dic del Maresme és la gent que valora el patrimoni. No hi ha, crec jo, uns interessos crematístics al darrere. Tu penses que sí? A mi em sap greu portar la contrària al vostre optimisme i sobretot el que diu la Marta, no? Com a mataronina, maresmenca, també penso veure... Ens trobem ara que hi ha xarxes socials, hi ha molta més capacitat de repercussió pública que no pas hi havia anys enrere. Per tant, fins a quin punt això no és una mica un efecte... és a dir, que no és més un efecte d'imatge que no pas real. Jo els moviments per Cala Madrona, gent jove, no n'hi ha, són els quatre de sempre. Hi ha apuntada molta gent, I han organitzat per primera vegada una associació. Sí. Que qualsevol s'hi pot posar. No, com que ens estan gravant, jo ara callo perquè no puc dir. M'agrada molt que sigueu tan optimistes, però...
Bé. No. Benvingut sigui. Sí. Doncs... I una altra cosa que està passant, si us adoneu, és que sorgeixen, o sigui, per cada patrimoni a protegir sorgeix una plataforma diferent. I llavors, i el que no hi ha és una unió de forces que realment sigui potent, doncs per quan un patrimoni s'ha de protegir, cal protegir-lo, sinó que tots són quasi bé individualitats. I aleshores això treu molta força. Això és molt català, eh? Sí, i molt del Maresme. El Maresme... vaig veure, vaig assistir a un congrés fa anys, no sabria dir-te, em sembla que era a Cabrils, que el director, aleshores director del Museu de Cabrils, havia fet un estudi sobre les torres de defensa que hi havia a pràcticament totes les masies del municipi i se'n va adonar de que moltes no estaven fetes per protegir-se dels pirates o dels morís que venien per fora, sinó per defensar-se del veí, perquè hi havia, o sigui, en allà cada casa era un món a part i barallat amb l'entorn. I va posar uns exemples realment de picabaralles importants. O sigui que... I això està traient molta força perquè, clar, davant d'una multinacional, per exemple, que ha fet una inversió molt gran en un lloc, de diners, i a més sempre et prometen, com sempre estem en crisi, una cosa que et diran és que donarà molts llocs de treball directes. I això, és clar, tothom... diu, pedres en tenim moltes, i llavors això retrocedeix. Si l'oposició o la gent que defensa el patrimoni doncs són sí. Quatre, perquè jo moltes vegades dic, vale, defenseu el patrimoni, però calculeu, ja no dic a Mataró, un altre poble, i si no feu la prova, quan hi hagi una plataforma d'aquestes, perquè jo els hi dic, i ho fan, quan sou? Clar, és tot el poble quan són 100.000 habitants o 5.000, i quan és la plataforma? 5, 10, clar, això percentualment, ara imagineu-vos la mentalitat política, quants vots són. Clar, molt bé, potser allò... que anem tancant sí. Doncs ja, perquè és molt tard, hi ha gent que ha d'agafar el tren, i doncs... Us agraeixo molt a tots l'assistència i, evidentment, en els ponents aquesta participació tan interessant. Gràcies.